Doncs, primer de tot, dic que estem a Arsegal, que quedi registrat, que avui és dia, m'ho direu el dia què? 7 d'octubre. Este és 7 d'octubre del 2015, encara, i són al matí, 11:45, i comencem aquesta entrevista amb el senyor Artur Blasco. Comencem parlant una mica de, a nivell personal, quin és el seu origen, quin és el lloc d'origen, no? La família, sí, tot plegat. Què ens podria explicar d'això? Bé, que fa, doncs, aviat 82 anys que vaig néixer a Barcelona. I els meus pares vivien a Monistrol de Calders i em van portar a néixer a Barcelona en una clínica uns dies. A Barcelona fins després que vaig ser més gran, que vaig començar a la universitat, no hi havia viscut mai. I de Monistrol de Calders, el meu pare era el metge del poble, el van destinar a Santpedor de Bages. I és on jo sempre dic que és el meu origen, Santpedor. Perquè és el primer poble d'on tinc els records, primers records, d'anar a l'escola, de començar a caminar pels carrers, de jugar fins als 17 anys. Vaig viure aquest poble, al mig del Bages, Santpedor. Molts germans? Jo tenia un germà, que va morir fa uns 10 anys. La família, vull dir, no va tenir cap impediment, vivien bé, tot plegat, es donaven unes bones condicions. Bé, els meus pares, jo ho recordo molt bé, la meva infantesa, tinc molta memòria, doncs, molt bé, metge del poble, jo, amb la meva colla d'amics que avui encara en som, malgrat els anys que han passat, alguns han desaparegut, ens han deixat, s'han quedat pel camí, però els que queden encara tinc bona amistat i de tant en tant vaig a Santpedor. Jo vaig viure des de Santpedor la Guerra Civil, recordo molt bé quan el meu pare va marxar i recordo des de davant de casa que vivíem al carrer de la Fira, número 6, al capdavall del carrer, o al capdamunt, segons es miri, que es veia la costa de la vila de Castellnou de Bages. I recordo que m'impressionava molt el soroll dels canons, se sentien canonades constantment, i a mi em feia besar d'allò. Era nen, jo no sabia què era, però em feia com por. I mirava la muntanya, la costa de la vila, que de darrere venien aquests sorolls tan forts. I bé, doncs en aquesta època recordo que a l'escola ens feien posar, ens van fer uns cordills amb un bastó i ens deien que quan sentíssim bombardejar que ens fiquéssim contra la paret amb aquell bastó a la boca i que estéssim quiets. Vull dir, són coses que recordo molt bé. Per tant, la meva família, bé, va viure aquests anys dolents de la guerra, nosaltres a la mainada, que el meu germà i jo amb la meva mare, vivíem com podíem, perquè eren temps molt dolents. I recordo jo també, per davant de casa, la retirada passar, però dotzenes d'homes que semblaven com captaires, vull dir, no eren ni soldats, vull dir, barbuts, caminant malament. Jo no sé si els portaven presoners o anaven junts, perquè no ho sé, però tinc la imatge encara molt clara d'aquesta colla d'homes barbuts i fets un desastre com a persones, vol dir, feien molta pena, sí. I és tan aviat que es desperta un interès per la cultura popular tradicional, la música sobretot? Bé, a mi, a veure, això té una explicació que hem d'anar enrere. Jo l'any 53 vaig començar a la universitat a Barcelona, i em vaig donar compte, vaig fer una reflexió, vaig dir, bé, d'aquí 5 anys hauràs d'acabar la carrera i el món no el coneixeràs, perquè jo veia i sabia que hi havia un altre món que no era el nostre. Nosaltres vivíem a l'època, als anys 53, un estil de vida aquí imposat, doncs, bueno, era el que hi havia, no hi havia cap altre, era una època bastant trista, i bastant pobre. Jo no em
vaig conformar i vaig decidir continuar els estudis més endavant. Què vas estudiar, perdona? Biologia. Biologia. Sí, a la Universitat Vella, la Universitat Central, de la plaça universitària. Sí, vas passar de Santpedor? No, no, perquè vam anar a viure als 17 anys, jo vaig marxar de Santpedor ja. I vam anar a viure la família Manresa. Sí, jo vaig fer el batxillerat a l'Institut de Manresa, tot el batxillerat. I vaig ser l'última promoció que fèiem, aquell examen d'estat, que era terrorífic, l'examen d'estat, que era un examen de tot el batxillerat, amb un examen escrit, i si passaves l'escrit podies anar a l'oral, que era davant de públic, feia por l'examen d'estat. Doncs jo vaig estar 2 anys per aprovar-lo. Hi havia gent que hi estava més anys. Eh? I vaig ser l'última promoció d'examen d'estat, sí. Aleshores podíem ja accedir a la universitat directament. Eh? Sí. I vas fer biologia, dius? Sí, vaig acabar la carrera després d'uns anys, perquè vaig estar 6 anys desconnectat, visquent fora, vaig viure a Escandinàvia, concretament a Suècia. Vaig anar a viure a Suècia, a Estocolm, vaig estar un any a Reykjavik, a Islàndia, i allà, clar, era un món nou, jo sabia que existia aquest món, i em vaig gaudir moltíssim. És una de les etapes que m'han marcat per la vida, encara avui tinc molt bones amistats, i Suècia és un país encantador, acollidor, i em vaig trobar que un dia vaig venir aquí, i ja venia tant en tant, de vacances, venia a treure el cap a veure la família, i vaig aparèixer, de casualitat, a aquest poble, perquè un amic em va dir d'universitat, dic, soc aquí, vine a casa, tal, i em va dir, per què no m'acompanyes demà en un poblet del Pirineu, que hi hagi anat a fer una gestió de part dels meus pares. Dic, bé, jo no sabia, aquí no hi havia estat mai. I vàrem venir aquí, i jo vaig quedar molt impressionant, no?, de la forma que es vivia la gent d'aquí al poble, la gent de la Seu, que vam estar a la Seu també, era un dimarts, dia de mercat, i vaig decidir canviar de vida. Vaig decidir que la meva vida recomençava aquí a aquest poble. I vaig demanar a veure si jo podia un bon dia comprar una casa aquí, instal·lar-me. Em van dir que sí, em van dir que no hi havia cap problema. Quin any era això? Quin any era, més o menys? Era l'any 64. 64. Sí. I sé que un home, que es deia Macias, em va ensenyar aquesta casa on visc, i vam entrar pel portal, hi havia un paller que havia caigut i una quadra, vam haver de portar rocs per obrir la porta, i jo li vaig dir que m'agradaria comprar-la, però que no tenia diners perquè jo havia de tornar al país on vivia, que era Suècia. I em va dir, em va donar la clau i em va dir, la casa ja és teva. Quan puguis, ja la pagaràs. Bé, i des d'aquell moment som aquí. Aquesta és la casa, que és a Cal Miró, a Arsèbal. Aleshores, jo aquests anys de viure a Escandinàvia, tant a Islàndia... Perquè com... què feies tu a Escandinàvia? Ui, he fet de tot. Quan vaig començar, pensa que jo vaig voltar tota Europa, vaig estar també a l'Orient. Ara veiem a la tele una ciutat que jo m'hi vaig estar com una setmana o així, que es diu Aleppo, que la veig aquí, uah, fa por, eh? I bueno, també vaig viatjar per l'Orient Mitjà i vaig estar una temporada a Beirut, a l'Ibano. I què feia? Doncs feia de tot. Pensa que jo anava sense ni cinc a la butxaca, anava amb un serró i fent autostop. Vaig fer tota Europa. I vaig fer barco stop, i avió stop també, eh? Sí, també n'he fet, sí. Va, això es pot fer en un segment de la vida, eh? Quan ets jove i que no et fa por res, i també depèn de l'entorn, perquè avui dia no es podria fer això, avui dia impossible, impensable, eh? Bé, jo em donava compte de que allà el jovent de Suècia tenien, quan feien festes i tot, sempre
no podien evitar de cantar cançons tradicionals seves i es posaven a ballar, a ballar en balls col·lectius de, què sé jo, de Uppland, d'Escone, etc. I jo pensava, tu ets d'un país que no pot ser, que sigui tan salvatge, que no tinguem res de cultura heredada per tradició oral. No? Però no m'ho creia, perquè esclar, havíem viscut una guerra civil, una postguerra que ningú cantava, ningú ballava, nostra, i vaig pensar un dia, miraràs de forregar una mica, i segur que sortirà un patrimoni cultural com tenen aquí a Suècia, i tenien a Noruega i a Finlàndia, que també m'hi estava temporades. I quan vaig tornar aquí, aquest dia que jo vaig comprar-me en paraulada aquesta casa, doncs era dia de mercat i a la Seu vaig sentir, a l'entrar al passeig, una música d'acordió. I era una polca que es tocava molt al Parc Skansen d'Estocolm. Els diumenges a la tarda hi havia una glorieta, encara hi és, on feien ball de parella. Però ball, diguem-ne, d'abans. Pensé que quan jo estava allà era el temps dels Rolling Stones, que van de sortir aquests anys. Jo, jovent, evidentment, es llançava, ballava ball de parella, ballava en rock, i molt jazz, s'escoltava, hi havia molts clubs de jazz, jo era soci d'un club, que es deia Gazelle, un club, a Gamlestan, que era la part vella d'Estocolm, però els diumenges podies anar a ballar polques, mazurques, xotis saltats, pericons, podies ballar valsos, i ho feien amb acordió diatònic, hi havia violí i sempre un contrabaix. I aquí, aquest dimarts que de l'any 64, vaig sentir una polca, que jo la sentia cada diumenge allà a Estocolm. Et sonava d'Estocolm. Sí, i em va quedar molt atreu. Em vaig apropar, hi havia un avi davant del bar de la mina, encara hi és avui, i tocava assegut en una cadira a dalt d'una taula, tot de públic. Era un home que es veia gran, amb gorra, camisa blanca, i tocava un acordió diatònic. I vaig esperar que acabés, i quan va acabar, bueno, em vaig presentar, li vaig dir que m'interessava molt saber d'on venia, el que estava tocant, el seu repertori, i se'm va oferir que anés a casa seva, que m'atendria amb molt de gust. Jo li vaig dir que sí, que ho faria, però a l'any sobre, perquè havia de marxar, acomiadar-me, havia decidit ja acomiadar-me de Suècia. I vaig anar, bueno, acabant la feina, jo estava treballant en aquests moments a Alfa Laval, al Departament d'Agricultura, en la secció de màquines de munyir, que era, començaven llavors, bueno, em veia el mercat d'arreu del món, I així ho vaig fer. I aquest home, que es deia Ricard Montaner, conegut com el Fiter de Canelles, era l'únic, ja m'ho va dir ell, diu, soc l'últim acordeonista de carrer que queda a tot l'Alt Urgell. Diu, segurament, diu, que jo sàpiga, ni a Cerdanya ni al Pallars ja el toca ningú l'acordió aquest. I em vaig interessar molt amb aquest instrument perquè em vaig donar compte d'aquest instrument. Jo vaig seguir tota la pista que em va donar les informacions aquest home. Vaig anar seguint masies, poblets, on hi havia hagut acordionista que feia ball els diumenges, que es feien a la plaça els estius i a l'hivern els hostals. I entorn d'aquest acordeó va néixer el ball de parella, perquè abans es feien, aquests pobles feien balls col·lectius, i es feien una vegada o dues a l'any. Es ballava el Vall Pla, l'Escarrana, la Jota, en els pobles, que l'hem perdut completament. Alguns pobles feien balls més complexes ja, com aquí darrere Cadí, a Tuixent, que feien el ball de la quadrilla de Llancers. Llavors, el Pallars, encara, Rialp i a Sort, ballen els Ribodons, etc. No? Però es ballava el dia de la Festa Major, el dia de la Festa de Bot de Poble, però dues vegades o tres a l'any. No? I quan va aparèixer l'acordió diatònic, va començar tothom a reunir-se cada setmana, tot el poble. No? I
I això a mi em va cridar l'atenció que entorn d'aquest instrument els veïns per primera vegada agafaven a les seves veïnes per la cintura i xerraven i s'apropaven i es tocaven, i això va canviar la convivència d'una forma extraordinària. Vull dir que l'acordió diatònic, jo hi he dedicat una part molt important de la meva vida en la seva recuperació, que en els moments que vaig començar no coneixia ningú, i excepte aquí, aquests poblets d'aquí, però la terra plana, les ciutats, a Barcelona, ningú sabia què era. Sempre hi ha algú, evidentment no, però vull dir, havia estat en desús completament ja en aquells moments, i feia des de molts anys ja. I a més he donat compte que va ser un element d'una mena de revolució social, un canvi de convivència total. Vull dir que l'acordió diatònic és important no com a instrument, que té les seves peculiaritats, musicalment podríem dir que va substituir tots i va desplaçar, va tenir un efecte depredador als instruments melòdics, que aquí normalment l'instrument que es tocava més era el bot, que el sap deixa més, diguem-ne. Però esclar, l'acordió, la mà esquerra, té baixos i acords, i la mà dreta melodia, vull dir, és una orquestra, és clar, era molt llaminer, i per engrescar la gent i corball de parella, perfecte. I per tant em va interessar l'instrument des d'aquest punt de vista. I aquest instrument jo em vaig donar compte que quan va acabar la Segona Guerra Mundial, l'any 45, les cases que construïen els diatònics, que eren sobretot d'Itàlia i de França, i també els Honer d'Alemanya, van deixar de fer-los. Els van abandonar i van començar la fabricació dels acordions cromàtics. I l'acordió cromàtic va començar ja a entrar en els ambients més o menys cultes, i el ball, els pobles, es feia en alguns poquets durant un temps, fins que va quedar només el fiter de Canelles, però es feia encara amb el diatònic. I després em vaig donar compte que totes les regions de muntanya d'Europa van romandre fidels a l'acordió diatònic, però les de muntanya només. És a dir, d'allà no en va desaparèixer mai. Estic parlant dels Apenins d'Itàlia, del Trentino, els Alps d'Itàlia, de Suïssa, d'Àustria, els Alps francesos, i un altre indret era el Pirineu català, perquè havia estat també molt estès, bastant usat, el Pirineu navarrès i aragonès, però d'allà en va desaparèixer. Aquí, del Pirineu català, sempre va quedar algun testimoni, i el darrer de tots va ser l'Alt Urgell. I per això jo des d'aquí em vaig dedicar doncs, a fer un treball d'investigació, de recerca i de recuperació. I l'any 1981 es va celebrar el primer congrés de cultura popular i tradicional al Palau de Congressos de Montjuïc, que ara se'n diu de Barcelona. I ho va organitzar el Departament de Cultura. Aleshores hi havia de conseller Max Kanner, hi havia una persona que era director general de Cultura, se'n deia que era l'Albert Manent, i hi havia la persona que era un cap de servei, que era el que portava personalment l'organització d'aquest bueno, festival, diguem-ne... Del Congrés, sí. Que era en Pere Baltà. Aleshores jo vaig presentar una ponència, una comunicació, en què vaig explicar el que jo estava fent des de feia anys aquí, en solitari, des del cel, totes les fitxes, dels avis, repertoris, tipus d'instruments, etc. I es van interessar molt, el Max Kanner es va interessar per aquest treball, i sí, em van dir que anés al Departament de Cultura, i vaig començar a anar-hi, vaig conèixer personalment l'Albert Manent, també en Pere Baltà molt, i en Max Kanner em va comunicar que, bueno, que què necessitava per ajudar-me en aquest projecte.
Jo vaig dir, bé, jo tinc diners per viure justet, però no puc fer de mecenes, no? I necessitaria uns instruments, uns acordions diatònics, perquè tot això que explico doncs pugui tenir vida a través de la gent jove, que l'aprenguin i el recuperin. I sí, em van finançar l'adquisició de 6 instruments diatònics. Els vaig fer venir de Múnich, perquè aquí al país no n'hi havia, ningú sabia què era. I vaig comprar 6 Honners en do, fa, perquè no, en sol do en aquells moments no n'hi havia. Dic, bé, ja em serveixen aquests també. I aquí doncs vàrem començar, i amb aquests instruments vaig fer els preparatius per organitzar els primers cursets de cordiol a la Mainada. Aleshores, jo vaig parlar, tenia contacte bastant, assíduament, no?, amb en Jordi Roura, que havia vingut per aquí amb el seu grup a la Festa Major, i recordo que un dia em va veure amb un acordió que tinc al museu, que era de l'Antoni Pubill, un home que tenia vaques aquí en Sovell i que venia a fer el ball aquí un diumenge. I me'l va donar aquest home, que era tot el que jo no vull tocar més, i és gran. I em va veure, sé que en Jordi Roura em va preguntar, ai, què és aquest instrument? Dic, és un diatònic. Bé, es va interessar molt, també se'n va comprar, i va, de seguida es va posar a tocar-lo, i un dia em va dir, diu, hi ha un noi que es diu Francesc Marimon, diu que hauries d'estar en contacte perquè té molta afició i tal. I sí, el vaig telefonar, Francesc Marimon va venir a casa, em va ensenyar unes fitxes de balls que ell aprenia, a tocar, estava aprenent, i jo li vaig preguntar si estava disposat a ensenyar el que ell sabia a la Mainada, que jo organitzava un curset, i a mi l'ensenyament, jo en sabia poquet, com ell, començàvem tots, eh? I sí, va acceptar i van fer els primers tallers, que van ser l'any 1984, sí, el 84 van ser els primers tallers. Bé, doncs, d'aquells alumnes, avui dia hi ha Mainada d'aquella, que ja no són Mainada, que són alguns professors de l'ESMUC, d'acordió diatònic. Sí, aquests instruments els tinc aquí al museu, encara amb tota la documentació de la CONC, bueno, els papers que acompanyen, aquests actes. Ja me'n recordo haver-ne sentit a parlar d'aquests instruments quan vaig començar. I m'ha fet il·lusió guardar-ho, i guardo tot perquè, esclar, ha tingut conseqüències. Perquè l'acordió diatònic avui està molt normalitzat a casa nostra, està tocat amb un gran nivell, en molts casos un gran nivell, i potser és l'instrument, o potser no, segur, l'instrument més present en els grups de música tradicional, no? de música folk. Bé, doncs això, mira, jo ho dic, això neix d'aquí, d'Arsegal, i ho dic perquè no és cap mèrit meu. I si no ho hagués fet jo, ho hagués fet un altre, em va tocar a mi, mira, perquè vaig ocupar aquest segment de la història de l'acordió diatori en un moment donat casualment, per això dic. Els tallers on els fèieu? Com? Els tallers. Els tallers els fèiem en dos llocs, en un local que jo tinc, a la plaça del Castellot, sí, un local, i després els fèiem també a l'escola pública. Sí, depenia de si era estiu o hivern, podien fer foc a l'estufa o no. Si els fèiem a l'escola pública i al local del Castellot, que encara avui és la seu i el domicili de l'associació Arsegal i els acordionistes del Pirineu. Jo retrocediria encara una mica i... Tornant a quan tu deixes Suècia, bueno, després encara queda una altra cosa que és... Sí, no, perquè no ens expliques una mica? Ens explica moltes coses encara. Però quan tu eres... O sigui, abans de marxar de Santpedor, explica'ns una mica com es vivia allà, o sigui, la cultura popular, les festes, les celebracions... De la teva infància i joventut. Infància. Què recordes d'allò? Sí, escolta, després hi ha una cosa que no em vull descuidar. Ah, per dir-ho. Que no
farem després o farem sí, ara? Sí, no, no. Sí. Que jo l'acordió diatònic, que a mi, dic, fins que vaig venir aquí no em vaig donar compte del que era, ni em va interessar mai, vull dir, la veritat. I el havia conegut també abans del Parc Skansen d'Estocolm. Jo vaig estar un any a Reykjavik, i allà treballava al port, descarregant peix dels bacalleners, no? I un bon dia vaig tenir oportunitat d'enrolar-me amb un bacalliner islandès que es deia Thorkil Mauni, i anàvem a la pesca a Groenlàndia, al nord del cercle polar, i bé, estàvem un mes al mar, i tots eren més o menys iguals, bacalliners, allà a la bahia de Baffin, i allò quan el bacalliner ja tenia les 250 tones de pesca, tornàvem al port de Reykjavik. I el viatge del lloc de feina al port era d'una setmana, i per anar a la feina una setmana. I aquesta setmana, com que no es treballava, el telegrafista del bacalliner tocava un acordió que era diatònic, i bé, allà cantàvem a la cantina del bacalliner, que era a la part de popa al darrere, i cantàvem, i bevíem aigua d'ell, i tot això, no? Ja està, i vaig conèixer el primer de tot, el diatònic, en aquest bacalliner, el Thorkil Mauni, sí. I després ja el veia allà a Estocolm, més normalment, no és que fos un instrument molt difós, però sí, es cansen i es senten. Doncs seguim per aquí, doncs. Ara... No, sí. Bueno, no, com vulguis. No, dèiem, que acostumem a anar massa de pressa, i demanem dels teus primers anys, o sigui, sí. Què passava, o sigui, els teus primers anys, immediatament després de la guerra, després de la sí, guerra... Sí, sí, sí. Nadal, Sant Esteve, sí. Ja Sant Joan, què fèieu? Com es vivia? Hi havia alguna cosa viva encara? Que tu no. Recordis? Sant Pedor, no. Hi havia només... Sí, es feien les caramelles, vull dir, amb dos corals, no? Una de mainada, que la fèiem a l'escola, i després els grans. Es feien caramelles. Aleshores, els diumenges a la tarda anàvem al camp de futbol, i allà el mossèn Josep, que era el que portava tot allò de la música per la canalla i tot, doncs amb un tocadiscos ballàvem sardanes, vull dir, era l'única cosa que fèiem. I recordo que quan va acabar la guerra, van venir a l'escola, venien uns homes uniformats, molt elegants, i bé, es va acabar el ball de sardanes, i sé que llavors ballaven, hi havia un grup de danses allà al poble, sí? Que ballaven, no recordo què, ballets d'aquí, devien ballar el Bon Pla, el ball de cintes, aquestes coses. Però també el fèiem nosaltres, el ball de cintes, precisament. I sé que es va acabar. I aquella coral de noies que cantaven, la recordo molt bé un dia que em va impactar, perquè sí, van fer una presentació d'un repertori nou i cantaven cançons ja en castellà, totes eren, sí. O sigui que, bueno, esclar, va començar un nou règim i tothom es va adaptar, es va haver d'adaptar, eh? Jo recordo molt bé, com si fos ara, i era jo molt nano, sí, devia ser l'any just el 40, devia ser el 40, acabada la guerra va venir en molt moviment tot el poble allà a veure què passava, un senyor que era el governador civil de Barcelona, i recordo que es deia Correa Veglison. Sí, i el recordo com un home alt que va anar a visitar la bodega cooperativa. I, esclar, tots els nanos i tot el poble allà a mirar, un home vestit de blanc, molt elegant, va, i les autoritats en aquest moment l'acompanyaven. Sí. És el vestit de gala dels palets. Sí, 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 sí. Clar, va començar una altra època. Sí, a Sant Pedor les activitats que teníem musicals era, però de petits, era cantar a l'escolania, que no cantava tothom, però bueno, ens triàvem una mica i teníem una escolania i tocàvem allà amb
mossèn tocava l'harmònium i anàvem tots uniformats, vestits de blau, i anàvem a les fer casaments, enterraments, sí, sí, l'escolania de Sant Padó. I els diumenges, a les 12, feien la missa major i cantàvem cada diumenge la missa de Perossi, amb l'harmònium de pedals, amb el mossèn, sí. Bé, era l'única activitat musical que hi havia. Després, clar, aquelles classes de començaments, no? De piano i solfeig, que per obligació, que els pares t'obligaven, i al final, mira, també t'hi trobaves bé, doncs era l'única activitat musical. Perquè els teus estudis musicals, has fet, quins estudis musicals has fet? A seriosos, cap. El que passa que sempre, fins que vaig acabar el batxillerat, he anat a classes de música, jo. Sí, i bé, a Manresa, això ja no res, res també. Però sense, jo tenia molt clar que jo músic no n'havia de ser, però bé, m'ha anat molt bé aquell petit contacte que vaig anar mantenint sempre amb la música, m'ha anat molt bé per la feina que faig, però, i quan necessito més coneixements ja tinc prou entorn de gent més competent que jo quan ho necessito. Faig igual que amb la tecnologia, no? Jo també arribo on arribo, i on no arribo, ja el telèfon i ho tinc resolt. Bé, bé. Tornem. Tornem, si et sembla, Vas a Suècia, t'acomiades del feina i tal, i tornes aquí, i amb què treballes? Com o sigui, t'instal·les al Segre, de què vius, com comences a fer... Sí. Com comença aquí, la teva feina aquí? Comencem perquè els darrers temps d'estar a Suècia jo ja havia conegut la que va ser la meva dona després aquí, no? Vas conèixer a Suècia, la Traure? No, la vaig conèixer un dels estius perquè, ja veuràs, jo em vaig dedicar paral·lelament a la feina que feia al Falabal, vaig treballar també a la SAS, la companyia aèria Escandinàvia, a l'aeroport d'avions de càrrega, que era l'altre extrem d'Estocolm, i paral·lelament jo feia traduccions de literatura sueca per Segi Barral, l'editorial Segi Barral. I allà em va enredar a fer-ho, enredar de forma molt positiva i bé, un amic que era en Gabriel Ferreter, l'escriptor, que érem molt amics, i ell em va presentar en Pere Barral i va voler que... I llavors feien, que em sembla que encara ho fan, la col·lecció Biblioteca Breves, deia, que donen el Premi Formentor en aquells temps. Em sembla ben llegir que encara fan alguna cosa d'aquest tipus. I era... jo em cuidava específicament d'autors joves de literatura escandinava. Jo feia ràpols, és a dir, agafava i per Segi Barral feia resums del que ells eren, escrivien, i després ells seleccionaven. Aquí hi havia un tal senyor Petit, Pere Barral, llavors seleccionaven i els incluïen, diguem-ne, dins el Premi Formentor, si els semblava dins l'opció, el Premi Formentor. Però editaven coses seves amb la col·lecció Biblioteca Breve. Jo havia traduït algun autor com Stig Dagerman, que és molt interessant, que un home que, per cert, va fer un final igual que en Gabriel Ferreter, es va suïcidar i de la mateixa manera, també. Sí. Bé, doncs jo venia de tant en tant i vaig venir un estiu i vaig treure el cap a l'Universitat Central. Vaig anar al bar i allà hi havia un grup d'estrangers, que eren alemans, que havien vingut a fer un curset d'espanyol. D'espanyol. Eren d'una escola d'idiomes de Regensburg. I allà vaig conèixer aquest grupet tal, i vaig quedar, ens vam tornar a trobar amb una noia que va ser la meva dona, que ha mort fa 3 anys aquí, a aquesta casa. Ja me'n recordo molt de la Traure. Sí, la Traure. Sí, que tocava la cítara. Això, i també era música, la Traure, Sí, era molt bona música, avui, la Traure, sí.
Així la vas conèixer a Barcelona? Sí, la vaig conèixer a Barcelona, sí, després em va seguir. Es va enamorar de mi, no hi devia entendre gaire, pobreta, jo em vaig enamorar d'ella, i estava a fer una família molt maca i molt bé tot. Oh, doncs això ha vingut perquè dèiem, vas deixar Suècia, vas tornar, sí, i com, sí. Com et vas organitzar aquí? Doncs sí, al tornar aquí vaig tenir la sort de poder trobar feina bastant aviat a través d'una persona que ens havíem conegut ja a la universitat als anys 50, eh? I vaig trobar feina amb una administració que jo no sabia què era, que era a la Càmera Oficial Sindical Agrària. Entre allà, com que jo venia del món de l'agricultura, m'han dit, ah, què pot? I jo vaig dir, què és això? Bueno, vaig trobar allà. I la meva dona, la Traudel, va començar a treballar en una casa alemana de Sant Andreu, vull dir que ens vam guanyar la vida de seguida. Sant Andreu, que era una casa que tenien a mitges la casa BASF, alemana, i la Bayer, que era, tenia un nom en castellà, que era Colorantes y Explosivos. Sí, de Sant Andreu. I va treballar molts anys, ella de secretària, ja, el seu alemany, doncs, perfecte. I després vàrem comprar un pis en crèdit, pis que ens va costar 300.000 pessetes, pis fos, baix petit, allà amb uns mig... A Barcelona, això és? Viviu a Barcelona. I bueno, no teníem diners, però ens van deixar aquests diners. I després va venir un moment en què ho vam passar malament, sí, perquè... Bé, jo vaig doncs, mostrar unes inquietuds i vaig tenir una activitat de disconformitat amb el que s'estava visquent, per un nivell polític. Amb el règim. I bé, vaig estar represaliat, sí. Sí, sí. I vaig passar una mica malament. Un any vam passar malament, fins que va entrar, aleshores va entrar la Generalitat, el primer govern, diguem-ne, després d'en Tarradellas, el primer govern del president Pujol, que era ja una Generalitat que tenien pressupost, que tenia podien treballar, no era tan, diguem-ne, tan només figurativa com la del president Tarradellas, que era, clar, en espera, era una transició, oi? I bé, quan va entrar, doncs, jo em vaig trobar en què havien fet desaparèixer tota la meva documentació dins de la feina, jo no era ningú, i jo havia estat... Ja venia vaig haver de fer una oposició a Madrid per consolidar la plaça i bé, tenia aquella oposició guanyada, diguem-ne, que m'acreditava, però la meva documentació va desaparèixer de Madrid i de tot arreu. I jo pertanyia llavors al Ministeri d'Agricultura. I jo no era ningú, vaig quedar al carrer sense sou, sense res. Uah. I recordo que amb la Traudel va arribar el Nadal i no teníem ni cinc. I vam haver de trencar la guardiola de la filla de la Sílvia, que era una nena, i vam passar els Nadals amb la guardiola. Sí. Després, sortosament, es va arreglar tot, perquè l'entitat que jo estava treballant va ser traspassada, perquè jo vaig estar treballant ja un segment molt curt, el INEA, que era l'Instituto Nacional de Investigaciones Agrarias. Jo, bueno, era biòleg i em van posar allà, i això va quedar traspassat a la Generalitat. I em vaig trobar dins, i la meva documentació va tornar a aparèixer al Ministeri d'Agricultura, i recordo que hi havia un secretari, que es veu que era un gran administrativista, que es deia, un nom molt complicat, era basc, un home molt amable, que es deia Ares Paco Chala. I em va rebre al Palau de Generalitat, em va rebre, pim, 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 i em va dir que en 48 hores ell recuperava la meva documentació, i així ho va fer, sí, sí. I ja està, ens vam normalitzar, i ja està. Això era ja amb la Generalitat definitiva, diguéssim. Definitiva, sí. I aleshores
quan es va formar el primer govern del president Pujol, estàvem tots esperant, bé, jo estava dins l'agricultura, però no es nomenava, no s'acabava de nomenar el conseller. Hi havia conseller, bé, i tots esperant a veure què fer, perquè estàvem tots així. I un bon dia vam llegir ja, que havia nomenat conseller, que era un home que era d'origen d'aquí, darrere del Cadí, de Tuixén, que era el president del Col·legi de Veterinaris de Barcelona, un home que havia significat, bé, un home inquiet, havia portat la inseminació artificial aquí al país des dels Estats Units, que era l'Agustí Caró. I aleshores, un dia, bé, vam parlar, però prèviament jo havia parlat un dia amb el president Pujol, i em va dir, perquè estava configurant, em va cridar, diu, m'han dit que doncs això, i em va dir, tu, demano ocupar un càrrec que hi havia en temps de la Generalitat de la República, dins d'Agricultura, no? Que és cap de Relacions Agràries. Jo li vaig dir que no em semblava bé, que jo li tenia una contraproposta. Dic, perquè... Dic, si sóc cap de Relacions Agràries, en farem tip de sopars i dinars en cooperatives i entitats i no servirà de gran cosa. Dic, el Pirineu està molt abandonat, està en les famílies que viuen de l'economia, de les pastures de muntanya, dels comunals, dic, treballen i viuen com l'edat mitjana, dic, amb un abandon complet. Dic, m'agradaria dedicar-me a això, si ens podem donar un cop de mà, he millorat. I sí, per prendre nota, i sé que aquest dia que va entrar el conseller, l'Agustí Carol, que llavors estàvem al carrer València, provisionalment, amb uns baixos, i em va cridar, diu, m'ha dit el president que tens moltes ganes de treballar a la muntanya, diu, em sembla molt bé, que jo en soc, i sí, em van doncs, donar la responsabilitat de treballar amb totes les comunitats, tots els pobles, que basar la seva economia, l'economia domèstica, en l'aprofitament de les pastures comunals de primavera fins a tardor. I bé, doncs... I en aquests moments, o sigui, això que era l'any 80-81, tu ja havies començat a fer recerca, ja havies començat a recollir coses? Aquí al Pirineu, o sigui, ja havies començat a tota la teva feina del cançó? Sí, perquè ja veuràs. Jo just abans d'entrar a treballar la primera feina, que és obligat, jo vaig estava acabant la carrera de biològiques. Yeah. La vaig acabar. T'hi vas tornar a posar, o sigui, sí, m'hi vas tornar a posar fins a acabar-la, sí. I estava jo al departament de geobotànica del doctor Oriol de Bolòs, i jo vaig preparava la tesi doctoral amb un treball que consistia, i no la vaig acabar, perquè per això, perquè tenia família i havia de mantenir la família, em va sortir aquesta feina que em permetia ja solucionar els problemes. No? I vaig fer preparava la tesi doctoral amb un treball d'una corba ipsomètrica que va des de la Carena de Cadí fins a baix al Segre, que aquí, amb aquest trosset, hi ha representada la vegetació dels tres grans cercles de vegetació d'Europa, que és el cercle Boreolpí, Eurosiberià i Mediterrani. I aquest treball el vaig tenir molt avançat, era apassionant, per això jo no em donava diners, no? Mira, vivíem perquè la Traudi havia començat a treballar, perquè jo vaig poder acabar la carrera així. I amb aquestes, avui dia tinc encara tot el treball, tot l'herbari d'això, que jo no sé ara com, quina mena de sistema d'estudis universitaris hi ha, però aquí jo l'he ensenyat, aquest herbari, ara el dono a l'arxiu comarcal i estan, bueno, això és un treball. Dic, però si això ho feien tots abans, dic, un treball extraordinari. Clar, hi ha més de 600 espècies determinades, no? Que a vegades jo m'ajudava a fer-ho, que era, diguem, el meu tutor de la tesi,
el doctor Vigo, en Josep Vigo i Bonada, i amb ell havíem estat, doncs mira, per aquí aquestes tarteres de Cadí fent inventaris. Un dia havíem arribat aquí aquest foc a terra aixugant-se amb un bon foc que veníem xops a dalt de Cadí, eh? En calçotets veníem i la roba que pesava molt mullada sota el braç. Bé, anècdotes, eh? Són coses. Eh? Doncs és això, vull dir que els meus temps de, des de deixar Suècia fins avui, vull dir, hem passat per aquí, eh? Amb moltes activitats i coses diverses, i amb la família, bé, tot molt bé, molt bé. Un minut. Jo, sí, ara relacionaré els meus treballs del Sergi amb el treball de la feina, amb aquest treball. Això, sí, per això els hi puc fer. Com ho vas anar fent? Ah, això. Hola, va bé. Sí, va bé. I com ho vas anar fent i com... Què vas, o sigui, quina gent vas conèixer, quines anècdotes més ens has presentat, sí, què va passar aquí, allà, què t'hi vas trobar, com anava tot això. Perquè això de les acordiones jo no tenia clar. O sigui, acordionista en actiu només vas conèixer... Oh, no, aquest, després... Encara hi havia algú més que tocava acordió. Sí, però... no, ja no tocava. O no, ja no tocava. El que passa que encara jo... hi eren, però ja no tocaven. Jo aquesta gent els vaig anar a buscar a casa per casa. No, era, hem dit que faríem mitja part i això no sembla mitja part. Sí, pregunto que és interessant, perquè esclar, hi ha tanta cosa, podem deixar molt. I aquests homes, jo els dies de mercat els feia baixar a la Seu, ens reuníem i els vaig entabanar a tornar a tocar. O sigui, els vas aconseguir sí, algun d'aquests que ja no tocaven, però que encara tenien uns instruments. Home, i el Congrés de Cultura, allà al Palau d'Esports... Jo vaig sentir la teva comunicació, eh? Vam fer, sí, sí. Va, senzillet, però bé. I vam fer un concert, doncs, aquests avis, els vaig baixar tots, eh? Mm-hmm. Sí. I sé que hi havia, allà hi havia dos escenaris, un a cada punta de l'espai aquest, i hi havia la Marina Rossell, que començava també llavors. No, bueno, ja era una mica coneguda. I havia començat el concert i el públic no la deixava. Volien fer visos, els avis amb la cordió i els... Sí, bueno, van fer tres visos. Ara ens diràs quins eren, aquell, com els vas entrar. Si es van deixar fàcil. Eh, com? Si es van deixar fàcil. Es van deixar entabanar fàcilment, diguéssim. Sí, de tornar sí, sí. I baixar a la gran ciutat amb el diatònic. Abans de marxar, traurem el cap que ve de pas al museu, veureu sí. Tots els seus instruments i fotos. Ai. Que te vaig visitar. Molt parlat, sí. Molt... sí. Bé, doncs això, o sigui, continuem el fil aquest de quan tu, gràcies a la feina aquesta... Que l'envien cap al Pirineu. Gràcies a aquesta feina tu pots... Però, pues, ja el tocarem. Sí. Ja arreglarem alguna. Què tenies, Seu a Lleida? No. A Sort. A Sort era on teníeu... No, Pallars, sí, aquí a Sort, sí. Sí, sí. Que és on vivíeu, eh? O sigui, vas pujar a viure a Sort. Eh? 20 anys hi he estat a Sort. Sí. Bueno, i això va... parlem ara de quins anys era això? Era del... El 83, devia ser ja. Les riuades quan van ser el 82, el novembre del 82, eh? Sí? Que serà per aquí ara? No, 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 sí. Perquè no s'està sí, arribant. Llavors vau deixar Barcelona i us vau posar... No, ho alternàvem, perquè la Traude, clar, teníem canalla, i la qüestió d'escola, ja veuràs, la Traude era alemana de Baviera. Nascuda a Txèquia. Dels Sudets, no? Era Sudet en Blanc. Era del Sudet en Blanc, sí. Llavors la nostra canalla sempre ha anat a l'escola alemana, que és per allà, Sant Just, es diu, no, Sant... Bueno, Esplugues. Esplugues, eh? I aquella escola, encara avui, és una escola molt especial perquè fan... segueixen la mateixa... O sigui, és una escola oficial, reconeguda no és una escola especial muntada perquè ensenyen alemany, no és això. Perquè a Barcelona hi ha, o hi havia en aquella època, hi havia moltes empreses
capital inversió alemana i molts dirigents alemans. I teníem problemes, havia d'anar, no hi volem anar, perquè la nostra canalla allà queden fora del procés d'ensenyament alemany oficial, no? I van crear aquesta escola que està homologada, vull dir, és una escola... Bé, la nostra canalla hem anat allà sempre, doncs perquè la trau, la meva dona, li feia il·lusió, ja està. I són... ells tant parlen català com alemany, igual, sí. No sé per què ho dèiem, això. No, perquè dèiem si havíeu pujat a viure... Sí. Ah, no, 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 no. I aleshores sé que el conseller que llavors hi havia, quan es va produir això, d'això, com es deia, el Miró Ardèvol, sí? Bueno, agafarem un... busca un pis, allà sort, per la teva família i tal, perquè jo tenia la meva... I sort era un lloc que en una hora i mitja estava tot arreu del Pirineu, saps? I la Trau s'ho va pensar molt i ens ho combina, va dir, no, perquè a sort trencarem en tot allò de l'ensenyament, és molt fort. Llavors jo que feia anar i venir, o ell venia cap allà, a sort, i ens trobàvem aquí també. S'ho combinàvem, hem viatjat molt, anàvem viatjant. Sí. Bé, doncs, endavant. Ja ets a sort. Sí, gràcies a la meva feina, doncs, que portant de responsable d'un pla que se deia Pla d'Ordenació de les Pastures del Pirineu, que era dedicat a millorar les condicions, les infraestructures, de l'aprofitament de les muntanyes comunals, que ha estat una part molt important per l'economia de moltes cases, de molts poblets del Pirineu, i encara avui té una certa importància. I aquests aprofitaments es feien entre a la primavera, el bestiar pujava i puja encara a la muntanya, i quan ve tardor, el dia oficial és el dia de Sant Miquel, de setembre, finals de setembre, és el dia que es tanca la campanya d'aprofitament dels comunals. I bé, jo com vaig tenir la responsabilitat de conèixer aquestes condicions d'aprofitament i d'economia d'aquestes famílies, vaig donar compte de que doncs, bé, els homes havien d'anar amb un sac a portar la sal, els minerals a dalt a la muntanya fent hores i hores muntanya amb una peu, de que els vaquers o els pastors de les ramades de bestiar de llana vivien en barraques fetes de qualsevol manera, que el bestiar en moltes muntanyes havia de fer una hora per anar a buscar una beurada. I bé, doncs jo a poc a poc vaig anar aconseguint millorar aquestes condicions. A través d'aquest pla d'ordenació de les pastures vaig poder construir molts refugis de muntanya, encara avui són molt aprofitables, en perfecte estat. Vaig fer obrir pistes de comunicació que es pogués anar amb vehicles rodats a controlar i a sanejar el bestiar. Vaig fer una redistribució dels punts de beurada, volia perquè el bestiar pogués està en condicions d'alimentació normal, i un llarg etcètera de coses. No? Això què em va comportar? Era un pla que l'administració anava a l'administrat, podria dir, no era al revés. I en aquest treball, com a cosa excepcional, perquè es va considerar des de dalt de tot de que era d'urgència fer-ho, perquè era desconegut per l'administració aquest àmbit de treball de les pastures comunals era bastant desconegut. Per tant, no hi havia atenció i els ramaders estaven ja acostumats a que ningú els hi fes cas. Aleshores, era un treball que era a fons perdut, o sigui, els municipis, les juntes veïnals ramaderes de cada poble no havien de portar un tant per cent, perquè no era res, era subvencionat al 100%. Era considerat una cosa d'absoluta urgència i necessitat, no? I, esclar, era un treball que vaig trobar molt agraït per tothom i vaig poder fer el treball de recerca de la cançó de tradicional per dos motius. Primera,
perquè la gent em tenien molta confiança, jo vaig viure 20 anys entre ells, i fer cantar algú, si no et té molta confiança, perquè fer cantar és entrar a la intimitat de les persones i de les cases. I era al revés, jo no havia de fer com les missions de recerca de l'obra del cançoner, que per cert les he seguit molt de prop, me les he trobat, ja ho explicaré això. Uh-huh. I em trobava en que era a mi que em venien i em deien: la padrina sap unes cançons que t'interessaran, vine. La tia o l'oncle o el pare et vol cantar cançons d'abans que poca gent coneix. I així vaig poder treballar, perquè em vaig trobar immers en aquesta societat que era la que ha conservat més les tradicions. Perquè, esclar, és la societat que s'ha quedat una mica al marge de la modernització del Pirineu en aquell temps, perquè després ja últimament, esclar, el temps que jo parlo, hi havia una manera d'entendre la vida, de viure-la, que era ancestral. Ancestral. Jo he treballat amb gent que no han anat mai a escola. He treballat amb persones, amb cantants informants que no han conegut el rellotge. I ja duc amb una persona que no coneixia la moneda. Sí, jo ho he viscut, això, no m'ho han explicat. I començava una manera incipientment d'entendre la vida de forma moderna per part de la gent jove d'aquestes cases, de la joventut que començava a passar de la infantesa a la joventut. I en els darrers temps ja pesava més la concepció moderna de la vida que no la societat que tenia la vida com abans. Esclar, el Pirineu, doncs, i encara avui, bueno, el Pirineu està modernitzat completament, però durant molts anys jo he viscut la convivència a cada casa i a cada poble de dues maneres d'entendre la vida, no? La joventut i la gent d'abans. Totalment diferents. Sí. En pocs anys va canviar això. I és per això que jo he pogut, he aprofitat el temps recollint les 1.600 cançons del meu treball fins avui. Recordo una anècdota de que em van dir, jo no hi era davant, en un dinar el conseller d'Agricultura li va dir al conseller de Cultura, que no sé qui era el de Cultura en aquell temps, li va dir: la nòmina de l'Artur Blasco m'has d'ajudar a pagar-la, l'hem de pagar mitges, perquè treballa tant per tu com per mi. Sí, clar, és veritat, jo aprofitava el treballar amb aquesta societat que tenia una cultura impressionant, alguns d'ells, però impressionant, i ho vaig aprofitar, és el meu treball. I per exemple, doncs, jo des del punt de vista lingüístic, el treball aquest a peu pels camins de cançoner és molt interessant, perquè he estat vivint dintre d'aquesta gran diversificació dialectal, no? D'una vall que seu de la vall d'Àssua amb les valls d'Àneu, parlen diferent i són a tocar, no? I així tot arreu. I és això que he pogut veure i viure de primera mà una cultura rica feta, portada i viscuda per gent, molta gent que mai van anar a escola, perquè aquest Pirineu, escoles, parlem-ne, mai s'ha dit la veritat de lo malament que ho van passar aquestes generacions que van estar, malgrat tot, capaces de deixar-nos un llegat molt important cultural, i moltes d'elles no han anat mai a escola, mai. Perquè a vegades hi havia mestres que arribaven a un poble destinats i els feien marxar. I deien que la canalla, jo conec que són molt concrets, ara no diré noms, els deien: no, marxi, que la mainada està a casa treballant, no està per l'escola. Així és a tocar, Aquesta gent que mai van estar escolaritzats, tenint un llenguatge riquíssim, molt ric. Quan ja es va implantar més l'escola al món rural de muntanya, va començar l'empobriment cultural, perquè, clar, l'escola
Sí que va impartir cultura, però el comportament cultural el va empobrir. Vull dir, l'escola es va menjar la veritable expressió de cultura tradicional del Pirineu. Clar, l'academicisme es va imposar. I explica'ns coses. Bé, doncs jo, l'àmbit territorial, que he pogut treballar, perquè coincidia amb la meva feina dins de l'administració, és la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça, el Pallars Sobirà, el Pallars Jussà, una part de la Noguera, la Vall d'Àger, després l'Alt Urgell, la part de muntanya del Solsonès, també del Berguedà, de Cerdanya, del Ripollès i de la Garrotxa. És l'àmbit cultural i de feina que jo he tingut i on he viscut fins fa 4 dies. I ara estic, doncs, ordenant i donant a conèixer tot el material que tinc acumulat, perquè jo no he parat mai, vull dir, sempre, esclar, la meva feina em portava a reunir-me diàriament amb un poblet o amb l'altre, o amb caserius, grups de cases, i o sigui, jo era l'administració que anava a ells, ells no venien al meu despatx, era jo qui anava, i fèiem llistes de totes les necessitats, i ho anàvem cobrint, i per això la gent del Pirineu té un bon regust de l'administració d'agricultura d'aquell temps, eh? I per això el meu cançoner, les 1.600 cançons recollides, són exactament coincideixen amb aquests llocs on jo treballava. Fora d'aquests llocs no vaig anar mai enlloc. A part de que jo sabia que hi havia hagut... Per exemple, hi havia persones que em deien, escolta, per què no vens a Osona que coneixem una gent d'un poble... Que... No, ja hi ha un grup de recerca a Osona i hem fet la feina. Jo no vaig anar... jo he fet la feina complementant i acabant aquest mosaic. Jo, la zona on jo he treballat, hi ha hagut molt pocs reculls de cançó tradicional que jo conegui, diguem-ne que cap, excepte, i això és curiós i a mi m'ha agradat molt viure-ho, que he seguit, sense donar-me en compte, les petjades de l'obra del cançoner popular de Catalunya, de les missions de recerca. Jo m'he trobat en cases i en taules que m'han dit, sí, aquí el padrí, aquí hi havia el Joan Tomàs i el Joan Amades escrivint lo del padrí, de la padrina, hi ha moltes cases, eh? Per exemple, parlaré, Casa Gasol de Cadolla, al Pallars Jussà. Allà, sí, Casa Gasol, doncs aquí venia sempre dues dones amb un roquet i que s'estaven una setmana aquí a casa nostra i venien els veïns i cantaven aquí al Mar del Foc i elles escrivien i deien, i aquelles dones no volien menjar nosaltres, diu, els hi feien mania, diu, i es feien sopes només. Bé, que era la Palmira Jaqueti i la Maria Carbó. Vull dir, jo he estat als mateixos llocs amb els fills i a vegades amb els nets, eh? I, per exemple, l'Alt Urgell, Calçala, no, d'Oliana, la Lola, muntada, em diu la seva mare doncs, cantava pel Joan Amades, en Joan Tomàs, i sí, m'explica, sí, la meva mare estava més contenta, li pagaven un ral per cada cançó, eh? I aquesta senyora, que és viva encara, la Lola, que a mi m'ha cantat moltes cançons, les tinc editades al volum número 7, que és de l'Alt Urgell, doncs està en una foto, l'obra del cançoner, en braços de la seva mare, no? Per exemple, a Pallars Sobirà, al poble d'en Seu, no? L'obra del cançoner, la Palmira Jaqueti, la Maria Carbó i l'home de la Palmira Jaqueti, doncs parlen molt d'una casa de Can Marta, no? Hi havia la de l'Aida, una gran cantant, estan fotos aquestes de plaques de vidre a l'obra del cançoner. I bé, jo aquesta senyora, evidentment, no l'he conegut, però el seu fill, l'Esteve Mitjana, Esteve de Marta, moltíssim, l'he fet venir a la trobada amb els acordionistes del Pirineu, quan la fèiem a la plaça, a cantar, i cantava les cançons de la seva mare, que és una part important de l'obra del cançoner popular. Vull dir, jo he seguit els passos, no? I a casa d'en Marta estic tip d'anar-hi. I aquella taula, doncs, bueno, hi treballaven
la Palmera Jaqueta i la Maria Carró, i m'he trobat en molts casos d'aquests. Per exemple, el Mesull, no? Que és a la vall de Manyanet, allà hi anaven, també la Palmera Jaqueta hi anava allà, havia treballat molt aquesta dona. Allà anaven amb la Maria Carbó i l'home de la Palmera Jaqueta en algunes de les missions de recerca. I allà, a la Casa Peranera, doncs van recollir moltíssima cançó que a mi m'ha donat a conèixer i tinc editada el volum del que és el número 6 del Pallars, no, perdona, Llos Pallars Jussà. També és el volum que ara editaré, però que la tinc editada, la gent d'aquesta casa, amb els 80 DVDs dels treballs de camp. Que ho vam passar allà l'altre dia, van sortir aquesta família, no família, era un matrimoni, que ho vam passar allà al Liceu, la presentació que va fer el conseller d'aquest treball. I recordo, anècdota, tu fixa't, fa 4 dies d'això, recordo que em van dir els de Casa Gasol de Cadolla que anés al Mesull. Diu, trobaràs, diu, que allà avall hi ha dos pobles, Manyanet, que el coneixia, que no hi ha ni un habitant des de fa molts anys, i a sota hi ha unes cases molt sobres, que es diuen el Mesull. Diu, hi viu un matrimoni gran. Diu, ell es diu Benido i ella Maria. Val, hi vaig anar, van dir, ves preparat que allà no hi ha aigua, ni hi ha llum, no hi ha electricitat, aquest poble, per gravar i tot això. Sí, sí, vaig agafar la gravadora, vaig anar amb bateria, preparat, i vaig deixar el cotxe a dalt un camp, un prat que hi ha, i comença un camí de sirga que s'ha d'anar a peu al poble. I arribo, era un dia a la tarda, una mica al tard, potser vaig fer malament d'anar-hi a aquella hora, i em vaig trobar amb un paller, que hi havia una escala de pedra, i hi havia un home amb una gorra gran i una dona, també amb el graó de sota, i com dues figures que no es deien res, i vaig dir, bueno, és la parella. I quan arribo allà, i dic a l'Ola de Busguard, aquell home em mira i em diu així, diu, ja veig que porteu armes. Diu, no ens feu mal, que som grans. Diu, no tenim gaire. Diu, però ja us ho donarem. Saps? Fa 4 dies d'això, no m'ho han explicat. Ho he viscut jo, que vol dir, és una manera d'una societat que ha quedat allà als seus llocs, sense... I quan jo els hi vaig dir, doncs, que anava de part d'Agustí, de Casa Gasol, de Cadolla, bueno... Llavors, la mare de simpàtics, i vaig passar moltes tardes i dies allà, i vaig anar molt sovint perquè hi havia molt material a recollir, i aquesta casa, doncs bé, quan entraves, una casa que el terra era la continuació del rocam, del barranc, allà on no hi havia ni rajols, però una casa molt neta, molt pucra, i la Maria Canut, doncs, tenia, que això es pot veure, els DVDs de camp, encenia les espelmes i llavors tenia tot de cortinetes fetes amb papers de diari, retallats molt bonics, amb tisores, i ja està. I quan marxaves d'aquesta casa, cada dia, no fallava mai, m'acompanyaven fins dalt al cotxe, tot aquell camí amunt, i el Benido portava una capsa de galetes. I la Maria portava un got gran de vidre, i amunt, i quan érem a dalt, jo tenia el cotxe al costat de la paret, encara avui, no fa gaire, vaig anar encara, surt una font, un raig d'aigua, i allà doncs obríem la capsa de galetes, menjàvem una galeta cada un, i la Maria omplia un got d'aigua, me'l donava a mi com a una atenció de... i el Benido bevia un got d'aigua, la Maria també, i se'n tornaven avall i jo marxava fins... Cada vegada m'acompanyaven amb les galetes i el got d'aigua. Un cerimonial. Bueno, això és, jo ho explico perquè és una mostra d'aquesta... que ha perdurat aquesta societat ancestral. I aquests, esclar, han sigut doncs, cantants informants molt importants del meu cançoner.
perquè el Pineda doncs cantava els coplets, molt satírics i de crítica social, i cantava el Cucut, i la Maria doncs cantava romansos, i sí, sí. I aquest son era, la Maria era neta de la Peranera, que tenen, surt a l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, amb fotografia i tot allà al peu de la casa, sí. Bé, bé, aquestes anècdotes, això és impagable, això és impagable. Sí. No només el material recollint les 1.600 cançons, sinó tot aquest entorn que vas conèixer i que pots explicar, perquè això no pot explicar massa gent. I, per exemple, tinc un recull d'una senyora que es deia Dolores Sirvent, que ella era filla de Taüll, de casa Murier, que és una casa que encara existeix a la plaça. Però en aquells temps era una casa pobra, i la Dolores, junt amb una altra nena, eren les porqueroles de Taüll. O sigui que abans, en temps vell, els porcs, les cases criaven porcs, ara a base de sustentació, vull dir per l'any, doncs els portaven a pasturar fora, i hi havia la canalla que feien de porquerols, hi havia dues nenes feien de porquerola. I aquesta nena, la Dolores Sirvent, doncs sembla ser que, bé, abans, quan una casa tenia molta mainada i hi havia pobresa, doncs donaven un nen o una nena amb una altra família, i bueno, ho feien amb molt bona relació i tal. I aquesta, si era dona, nena, quan es feien grans li deien la tia, i si era un nen li deien l'oncle a la casa, però vivien com de família igual. I la Dolores Sirvent va anar i es va criar a casa Masover de Buira, que és a la vall de les Esglésies, és a sobre de Senterada. I bé, aquesta, la Dolores, sabia romansos. Era una dona que mai havia anat a escola, no, evidentment, però sabia molt i tenia una memòria extraordinària, no? I aquesta dona és curiosa, que no coneixia el valor de la moneda. O sigui, la moneda feia així, si jo l'ensenyava, deia, això és per canviar coses. Sí, però no sabia si eren 10 euros o que eren pessetes en aquells anys, ho sabia. I el rellotge, ni parlar-ne, però bueno, era extraordinària, un llenguatge, preciós, i cantava, doncs, què sé jo, doncs, els Estudiants de Tolosa, i cantava el Romanço de la Porquerola, que no s'acaba mai més, Sí, sí. Sí, bé, a mi m'ha tocat, doncs, això, viure aquesta cua última, Jo estic, sé, em consta, que avui dia treballs de camp, de recerca, de cançó de tradició oral no se'n poden fer, perquè no existeixen els informants, ja. Jo he viscut, he tingut la sort de poder conviure amb ells, que ells ja han conviscut amb la gent moderna, amb cases modernes, últimament, i tant. De cases modernes, però encara eren del món antic. Sí, però ells eren del món antic. Sí. Què més podem dir, a veure? No, sí, sí. Ho has de saber tu, què més podem dir. De tants llocs, de tantes valls, de tantes cases, de tanta gent. Tota aquesta gent, tot això, aquestes cançons, les tenien a la memòria, però no les utilitzaven, diguéssim. No, això és un altre aspecte molt curiós que m'he trobat. Que algú m'ha dit, vine a casa, que la tia sap cançons i te les vol cantar, que n'hem parlat. Molt bé. Allà la tia es posa a cantar i algú de la casa queda emparat. Ai, no ho sabíem, que sapigués cantar així. Perquè aquesta gent, quan va acabar cap allà als anys 40, les feines col·lectives i del camp, que van començar a entrar els tractors i els tallers es van començar a mecanitzar i tot això, van deixar de cantar. Van deixar de cantar. Bé, però les cançons les portaven a dins. I jo em donava compte de que després de molts anys, que algú els hi demanés, quan cantaven eren molt feliços de poder
de poder cantar. Una anècdota també ara que aquí al poble de Saldes, que està sota del Pedraforca, quan jo vaig acabar el volum número 1, que són cançons del Cadí, Moixeró i Pedraforca, que hi havia unes 200 cançons, que hi ha partitura, texta i fitxa del cantant informant, em vaig donar compte que hi havia un poble que no hi havia ningú del cançoner, que era Saldes. Jo agafo el jeep cap a Saldes i vaig pensar, ah, quina llàstima, almenys un testimonialment que hi pogués haver el poble de Saldes aquí. I vaig a l'Ajuntament i es poso el que em portava allà i van dir, bé, avisarem a la consellera de Cultura, regidora de Cultura, una tal Tresina, ens hem fet molt amics, i la vaig esperar, va venir, vam parlar, em va dir, no, diu, aquí a Saldes no hi ha ningú que sàpiga cançó d'abans, que pugui servir per aquest treball. I estàvem allà a la plaça, davant de l'Ajuntament, i jo veia una masia a la taronja, dic, home, però segur que aquestes masies, per exemple, aquella d'allà, no és habitada. Sí, hi ha un matrimoni de grans, gent molt gran, molt tancats, i, però no en saben de cantar. No. I jo dic, bé, però jo hi vull anar. I em va dir, no cal, perquè jo sóc veïna d'ells, i sé que... Dic, malgrat tot, vull anar-hi, ja està. Diu, sí, diu, és el Mas Estevanell. I quan arrencava el cotxe em diu, espera, t'acompanyo. I va pujar al meu costat al jeep i va remenar. I quan entrem a la casa, a l'era, d'un paller, es va obrir un portal gran, i va sortir un matrimoni, una parella de gent gran, eh? I em va dir, són ells. Diu, ella es diu Lourdes. Diu, no sé com es rebran. Bueno, jo baixo el cotxe, poco cap amb ells, i els hi dic així mateix, que venia a veure si podien recordar una cançó d'aquelles del temps que ells eren joves, que haguessin sentit cantar als seus familiars o així. Aquell home no em va mirar així i va marxar, no em va ni saludar. I ella se'm queda mirant i m'agafa pel braç i em diu, menys mal que algú en aquesta vida em fa cas. Diu, en sé moltes de cançons. Diu, baixem a la cuina i començaré a cantar. I sí, baixem a la cuina, allà al foc a terra, la Tresina baixa del cotxe, va seure allà al costat i comença a cantar. Es deia Lourdes Pons, de la masia Estevanell. Unes cançons, però d'aquestes endèmiques, noms de lloc, noms propis, una preciositat. I la Tresina, recordo que em deia, si no ho veig no m'ho crec. O sigui que molta gent que la cançó l'han tingut dins, però no l'han donat a conèixer perquè ningú els hi ha demanat i l'entorn no ha portat que la poguessin manifestar. I quan has anat amb ells i han vist que tenies interès per això, han sigut molt feliços. Aquesta dona, Lourdes Pons, ens hem fet molt amics, hem vist moltes vegades, evidentment, i tinc editat, si no tot, quasi bé tot el que cantava, ho tinc tot gravat en material, document, àudio, cantava molt bé, a més, molt bé. I vàrem fer la presentació d'aquest volum número 2, és el volum número 2 de la col·lecció meva, de peu pels camins del cançoner, vam fer la presentació a la plaça de Bagà, aquesta plaça Porxada, i la Luc estava ple de gent, esclar, tenien moltes ganes, amb el Pont d'Arcalís, els hi donàvem a conèixer les cançons que jo havia recollit i que eren seves. No? I la Lourdes va venir, jo la vaig fer pujar i va cantar amb el Pont d'Arcalís una cançó allà a la plaça, sí. Hi ha anècdotes, no? I una mica la meva feina ha estat fer arqueologia, també. He hagut de fer d'arqueologia. Sí. I jo vaig començar a interessar-me en la cançó perquè amb els treballs de l'acordió, o sigui, l'any 65, quan vaig començar els informants d'acordió diatònic, també vaig veure que sabien cançons que jo no havia sentit mai. I se'm va ocórrer de paral·lelament anar agafant cançons. I vaig començar a formar paral·lela, l'acordió diatònic. Els mateixos
que tocaven l'acordió, o sigui, els acordionistes, que ja no tocaven, però que... Sí, o l'entorn, o l'entorn. Per exemple, el Fiter de Canelles, no? Jo anava allà els hiverns, estaven amb la Conxita, la seva dona, eren els únics habitants del poble, no havien ells sols, solets, també sense llum, amb un Petromax que tenien llum de petroli, i llavors el foc mig a les fosques, i mentre el Fiter anava tocant els seus repertoris, doncs la Conxita cantava. Mira, i això em va despertar d'aprofitar-ho també. I bé, el tema del acordió aviat es va acabar, vull dir, perquè és més limitat, però el de la cançó encara avui jo faig treballs a camp. Jo encara ara vaig al Solsonès per acabar el cançoner, el volum número 10, i vaig per aquelles masies de Clarà i tot això, recollint cançó, i encara en trobo. Encara trobes? Sí. Farem un tren. Això sempre convé. No malmeto molt xerrar per poca informació. Són anècdotes molt interessants. Però tu això tu has trobat constantment i ho has viscut constantment. És que passa que l'explicar, vols explicar una cosa, pensa en l'altra. Ja, bueno, però... Perquè en tens tantes al cap, però vull dir, nosaltres, diguem, pel món mundial, això és... Il·lustren bé aquestes anècdotes. Són il·lustren una mica... Esclar. Tot, situacions tan diferents. I... Què més podem dir? A veure... Bé, puc... Escolta, per què no comentem el del Pont d'Arcalís, el Llanic, la figura sí, d'Emili Pujol, en relació amb això, eh? Sí, sí? Tot plegat, no, exacte, sí, sí. Bé, el Pont d'Arcalís, o sigui, tu com a músic, la teva primera posada en escena, diguéssim, va ser el Pont d'Arcalís? O has estat en altres grups? No, ja veuràs. Jo arribo un moment... m'he descuidat de dir una cosa. Que així és com el primer personatge de la història del diatònic que a mi em va facilitar començar aquest treball sobre l'instrument, la primera cançó que a mi em va despertar, em va fer decidir escriure-la, no fer un treball, però escriure-la, em va fer gràcia, la vaig voler escriure, és una cançó que vaig recollir l'any 1956 a Berga, a la plaça Sant Joan. Jo estava fent la mili a Berga i tenia el privilegi, vull dir, com d'altres soldats, de poder anar a dormir a fora. I bé, uns quants teníem una habitació, habitacions, amb un pis, que era d'una senyora gran que es deia Mercè Elias. Una senyora era molt gran, però molt vital, i cantava tot el dia. Jo en aquells temps tenia, bueno, una guitarra que tocava una mica per acompanyar cançons i sempre em demanava que li acompanyés alguna cançoneta. I allà vaig recollir una cançó que després m'he trobat posteriorment ja aquí al Solsonès, a la masia d'un tal Josep Angrill. Aquesta dona, la Mercè Elias de la plaça Sant Joan, em va cantar per primera vegada la cançó dels Cigalons de Canalda, que l'hem meditat, jo la canto sovint, canto molt sovint, perquè surt doncs la canya escargada i tot això. I va ser la primera cançó, però bé, la vaig escriure res més, fins l'any 65 no vaig començar, però em vaig recordar d'aquella cançó i me'n vaig recordar molt bé perquè a la masia de Castellar de la Ribera me la vaig trobar cantada, no, recitada, per la Josefa Angrill, la mestressa de la casa, que encara és viva. Aquesta va ser la primera cançó. Aleshores arriba un moment en què, per donar a conèixer tot aquest treball, doncs vaig pensar de formar un grup. I ens havíem de nodrir exclusivament d'aquesta cançó, diguem-ne, inèdita, fins a aquell moment. I vam fer un grup amb la Traudel, que tocava la cítara,
Jo tocava el contrabaix en aquells moments, hi havia un bandoneó, hi havia un oboè, que tocava la Glòria To, i després guitarra, i que també cantava junt amb mi, a vegades junts, a vegades cadascú per separat, que era en Xavier Baulies de Tremp, que era el director de la coral de Tremp, etc. I al cap d'un poc temps, abans de que ens consideréssim un grup ja format i que poguéssim editar tot això, es va desfer el grup per motius de salut d'un component, problemes també familiars i de situació d'una altra persona, en Joan Carles López, que va haver de deixar el grup, i el vam desfer, el grup, i bueno, deixem-ho córrer, no? Com es deia aquest grup? La Pobletana, es deia. Sí, havíem tocat el CAT amb alguna festa a Lleida, en alguna plaça de Lleida, però intentàvem fer un grup ben... No ho vam assolir, això, encara, perquè bueno, el grup es va acabar. Aleshores, jo vaig, com ja volia donar a conèixer tot aquest gran cúmul de cançons que tenia i que tinc encara, i vaig pensar, bé, de formar un altre grup. I se'm va ocórrer de parlar amb en Jordi Fàbregas, que ens coneixien d'allà del CAT, dels tradicionaris, i li vaig exposar això. Dic, home, jo sé que vosaltres teniu un grup molt important, que era el grup Primera Nota, que sonaven molt maco i tenien molta feina. Dic, però, mira, per si un cas, primer ho vull proposar a tu. Tu penses si t'interessa el projecte, no? Em va trobar engrescador, diu, però anem de parlar. I em va contestar al cap d'uns dies que sí, que volien fer aquest grup amb els músics de Primera Nota i amb mi, i que ens dedicaríem al meu cançoner. I va néixer el Pont d'Arcalís. I el Pont d'Arcalís, aquest nom, neix perquè un dia hi havia una... quan jo estava a l'administració, hi havia l'assignatura d'un conveni per construir un pont sobre el Noguera Pallaresa entre Baró i el poble d'Arcalís, perquè només s'hi accedia al poble per una mena de pont penjat amb cables, molt perillós, i a més no podia entrar cotxes ni res. Bé, i van signar a la Diputació de Lleida, al Departament de Cultura, un conveni, es va fer una gran festa, i van venir els de Primera Nota a fer cercavila amb gralles i tot, i percussió amb Quim Soler, bueno, tot el grup. I van passar una nit molt, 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 molt alegre, que se'ns va fer de dia, i va acabar, bueno, així, vam cantar tota la nit allà en un dels bars de Baró, i vam dir, bé, el grup que farem se'n dirà el Pont d'Arcalís, perquè hem estat avui aquí en una nit d'aquelles memorables en la celebració d'aquest fet. I per això ve el nom i per això ve el grup. Bé, hem estat molts anys, més de 20 anys, crec que hem fet una feina important, hem tornat, jo sempre ho dic, hem tornat al poble el que és del poble, i el poble moltes vegades no ho sabia, perquè pensa que jo quan vaig començar aquí, el jovent, a les sobretaules de festes majors i així, cantaven Astúries, pàtria querida. I sí, que és una cançó molt maca, però no és del nostre territori ni cultura. I cantaven molt l'1 d'enero, 2 de febrero, Sant Fermín. No sabien cantar res més. Per què? Desconeixien que tenien cançons pròpies i hi havia ganes de cantar, es havia de cantar alguna cosa, no? Una de les compensacions que jo trobo en la meva feina és que avui, el jovent canta les cançons seves. Canten el Gall Negre, canten la Ballarusca, i canten la Perdigueta Novelleta, i canta tot això. Avui ja els hi hem tornat quelcom que era seu. Ells no ho sabien que ho tenien. Aquesta, diguem-ne, potser és l'explicació de tota aquesta feina, i diguem-ne que jo considero que és la meva compensació de,
d'aquests 50 anys de treballar en aquest camp. A veure, jo anava per un altre lloc i m'he desviat. A veure, què estàvem parlant? Ah, sí, sí, del grup del Pont d'Arcalís, primer la Pobletana, el Pont d'Arcalís. Bé, i un bon dia em trobo aquí a la trobada, que venen músics de molts països del món. Normalment venen 15 o 16 països diferents, d'Amèrica i d'Europa, eh? I venen uns músics que són d'origen portuguès, afincats a París, que és el trio López. I són uns grans acordionistes, fabulosos. I un dia, aquí dalt, a la casa, a l'alberg, on viuen tots, la setmana de la trobada, doncs se'n presenta un d'ells, que es diu Yannick, amb una guitarra. I em pregunta, diu, coneixes aquest repertori? I es posa a tocar cançó tradicional catalana, o d'aquest cançoner més conegut per nosaltres, no? La Dama d'Aragó, el Testament d'Amèlia, la Presó de Lleida, etc. Però tan bé tocava que dic, d'on ho saps, això? Diu, bueno, és que, diu, la meva carrera i professió és guitarrista, diu. Jo he fet la carrera de guitarra clàssica al Conservatori de París. Diu, i em dedico sobretot a Bach, fa concerts a Bach. I diu, però els meus professors eren deixebles d'Emili Pujol. L'Emili Pujol era un home que també la història, estem en deute al país amb ell. Emili Pujol era de la Granadella i de petit tenia un instint i un talent musical increïble i bé, va ser alumne d'en Tàrrega. I aquest home va viure molts anys de la seva vida, quasi tots, a l'estranger. Per això és una figura que ha deixat hereus al Japó, a Anglaterra, Amèrica, Argentina, molts països, i aquí no n'hem gaudit gaire d'això. I l'Emili Pujol em va explicar, en Yannick, és considerat un dels grans mestres de la guitarra de tota la història mundial de la guitarra. I és professor, vull dir, un home que va conviure i va aconsellar amb en Rodrigo el Concierto Aranjuez, que s'havia equivocat a fer-lo pel piano, li va fer per guitarra. Es diu Ciell, i n'és mig autor, es diu. És un home que va ser professor, doncs, del Conservatori de París. Va ser professor molts anys al Conservatori de Música de Lisboa, va estar molt a Buenos Aires, també va fer concerts a tota Europa, Covent Garden, a la Terra Txec, a Alemanya, i ha deixat aquí és desconegut a nivell de carrer, però evidentment que els centres de música, conservatoris, les MUC, clar, l'Emili Pujol s'estudia molt amb els seus mètodes, va ser un gran pedagog, no? I l'Emili Pujol era un home que molt humil, i es havia casat amb una guitarrista andalusa. Sé que es va morir, després es va tornar a casar, i el seu patrimoni, doncs, bueno, ha quedat més a l'estranger que aquí al país, no? Aleshores, el Yannick em diu, m'han dit que tu tens cançons que no coneix ningú. Diu, jo, pel que conec del Conservatori de París, que el mestre Pujol és un referent per a nosaltres, m'agradaria fer un treball amb tu d'aquesta cançó catalana desconeguda, inèdita, i jo faria els arranjaments a l'estil, vull dir, que com el mestre Pujol ensenyava als seus deixebles, que eren els professors d'ell. Val, i vaig fer una proposta i vam fer aquest CD de 12 cançons que es diu Pirineu, cançons de vetllades vora el foc. Espera, ara paro que el tinc allà, el vull ensenyar. Ja veuràs, que n'hi ha un. L'he baixat, sí, aquell, sí. Ja veuràs, aquesta és una història bonica, aquesta.
Veus, això està fet aquí, gravat aquí. I bueno, doncs, editem... Sí, Pirineu, cançons de vetllades vora el foc. I aquí hi ha, el CD està al final, i aquí hi ha les 12 cançons, i jo he posat una explicació en fotografies dels cantants informants que m'han donat a conèixer a mi les cançons, amb una petita explicació de l'argument en francès, perquè el vam anar a presentar a l'auditori del Conservatori de Versalles. Vam presentar el juny de l'altre any, fa dos ja. I a primera fila hi havia professors de guitarra clàssica del Conservatori de París que havien sigut deixebles de Emili Pujol. I sé que van venir a saludar i alguns d'ells em parlaven amb aquest deix de la parla de Lleida, perquè anaven als estaix, ell feia el rabí a l'estiu a casa seva i a la Universitat de Cervera. I el rabí allà i bueno, venien a aprendre tècnica d'ell perquè tenia una manera molt peculiar i personal de tocar la guitarra sense ungla i bueno, una cosa especial. I tenia un mas, la seva família, que és el mas Genet, a Torrebesses. I aquell mas, un mas molt humil, Jo encara hi vaig sovint, que estic fent un treball ara sobre la vida d'Emili Pujol. I allà rebia els alumnes de seus del Conservatori de París i els tenia allà un mes, a casa seva, al mas, matalassos a terra, i es posaven davant els i feia el menjar. No va cobrar mai un duro a ningú, el mestre Pujol, sí. I aquest disc, doncs, els arranjaments són a l'estil, esclar, directe, un heretatge directe de la seva manera de tocar aplicada a la cançó tradicional nostra, però la part que ells no coneixien, sinó aquests temes que jo vaig proposar i al Genet li van semblar bé, que són, mira, aquests... Ah, i aquí he posat, mira, una foto de l'Emili Pujol donant un diploma a aquesta senyora que és professora del Conservatori de París de guitarra clàssica. Això és a Cervera, un bon any. Venien tots aquí a veure, a aprendre del Emili Pujol. I el Yannick toca a l'estil seu. I aquests 12 temes són Els Tres de Llaires, La Polleta d'Aigua, Adeu Vila de Ripoll, Les Noies d'Olot, El Ganivet de Dos Talls, La Noia de la Vall d'Unarre, La Pepa Dormidora, Les Tres Ninetes, La Nina de Molló, Pels carrers de Freixenet, El Pardal quan s'ajocava i La Dideta. I aquí, bueno, ho hem editat en text, no hi ha partitura musical, al Yannick li va semblar que era innecessari, i els textos i la fitxa de la persona que ens els ha donat a conèixer. I estem fent ara una sèrie de concerts amb el Yannick, que comencem la setmana que ve. Tu cantes. Jo, sí, sí. I he fet un format, perquè aquí la cançó, els grups de música del país l'hem fet sempre barrejar la veu, és com un instrument més, no? Sempre, i si no és així, està dintre d'un conjunt de, doncs, de canyes, de percussions, de cordes, etc. Hi ha la veu que va cantant, no? És la feina que hem fet amb el Pont d'Arcalís. És un estil. I jo vaig pensar de fer aquesta edició amb un altre estil, és a dir, un estil molt minimalista, vull dir, la simplicitat màxima. És a dir, Yannick, tu toques la guitarra i no fas res més, i jo al teu costat em poso així, i vaig cantant i no fas res més. I així s'entendrà molt bé la cançó i la guitarra. I, efectivament, hem fet aquest format i és bonic, queda molt bé. Resulta bé. Què penses explicar? Què més? Jo què sé. Preguntes, però me sembla que... No ho sé, temes, què sé. Que no, No, va, això en parlarem quan anem, encara queden coses pendents. Bueno, és tard, no? Sí, però bueno... No, dic que queden coses pendents. De, tornant amb lo dels acordionistes, explica'm com va anar,
La trobada d'Arsègol és el festival més antic de Catalunya. Sí. Explica'm com va començar, com els vas convèncer, o sigui... Sí, sí, home. Tornem als esbordeons? Sí. Quan vaig acabar un seguiment de la informació que em va donar el Fiter de Canelles, el Ricard Montaner, tota aquesta gent, jo els hi vaig proposar que ens tornéssim, que ens anéssim veient. Jo hi anava als pobles, el Què, en Sovell, etc. Però com que tots van, encara avui, baixen a mercat els dimarts, doncs, home, els dies de mercat ens trobem. I ens trobàvem, ens van començar a reunir amb un taller d'un acordionista electricista, que era l'Estevet Ubach. I allà aquell taller ens reuníem i bé, anàvem recordant repertoris, un portava l'acordió, jo me l'emportava i el feia reparar a Barcelona, si les manxes, que si molles, etc etc. No? I al final, quan ja tots van tornar a rememorar els seus repertoris, els seus acordions funcionaven, els hi vaig proposar de fer un grup que en vam dir Acordionistes del Pirineu. I bé, doncs vam començar a viatjar, vam viatjar bastant per Catalunya. Això és aquell vinil. Aquell vinil, sí. Amb Arsègol i el Cadí. Sí, sí, sí. Això mateix, aquell vinil. I bé, doncs amb aquests, un bon dia se'n va ocórrer de convidar-los aquí, de trobar-nos al Segal, i vaig parlar amb un amic, un company que bueno, vam conviure molt amb ells, que és mort ja, que és en Gaspar Viladomat, el Gasparín del Molí, del Molí d'Arsègol. I bueno, li va agradar molt la idea. Dic, tu, vull convidar tota aquesta gent, m'has d'ajudar per a taules i tot aquí a la plaça, i bueno, els hi vaig dir que vinguessin amb els instruments i els seus familiars, eh? I vam omplir la plaça, sí, sí, bueno, ens vam posar a tocar després, i va néixer així la primera trobada amb els acordionistes del Pirineu, perquè l'any sobre era l'any 76, el 2 d'agost de 1976, i l'any sobre, no ho sé, jo em vaig veure obligat, li vaig dir al Gasparín, tu hem de continuar, i ens vam veure obligats, fins avui, que hem fet la 40a edició. Jo recordo, tu, Pep, que em sembla que era la 6a trobada que va seure a les escales d'on baixaven els músics aquí a la plaça per actuar i sí, sí, i em vas dir que em vas parlar alguna cosa del Festival de Vilanova. Sí, que nosaltres vam començar una mica més tard. I com que era 6 anys més tard, per tant, el FIMP, PT, té 6 anys menys que nosaltres. Perquè tu eres a l'escala dels músics 6 anys després, a la 6a trobada. Sí, bé, doncs, això ens va començar a fer venir algun francès, que alguns que estaven en algun càmping d'Andorra van saber això, l'any sobre ja van venir, va començar a venir algun portuguès que també estava a Andorra, va anar escampant-se la veu, I al final, bueno, aquí venien gent ja de francesos molt, algun italià, venien, i van començar ja amb la Traudel, ja que, bueno, va venir gent i tothom s'hi trobava bé, a fer venir gent de Baviera, del seu país, de Regen, van venir, venien els bavaresos també, amb els seus instruments especials, els seus acordions són també diferents d'aquí, no? I van començar a venir aquests, i anàvem als estius, i anàvem al país de la Traudel, i llavors passàvem, anàvem a veure on havia nascut ella, a Txèquia, i també doncs vam començar a fer venir txecs aquí, i al final doncs ara, però jo et diria que, mira, països que tenim contacte i que van venint. Si no tots, cada any, uns anys uns no venen i d'altres sí. Són gent, mira, d'aquí, del país, evidentment, doncs de Portugal i del País Basc, que sempre, de França,
venen acordionistes d'Itàlia, de Bulgària, Ucraïna, de Rússia. Vam fer uns contactes molt interessants amb l'Orquestra Estatal Popular de Rússia, de Moscou, a través del consolat, per via diplomàtica. Però jo m'hi vaig presentar, dic, jo vull acordionistes russos que no en tinc cap. I vam fer un procés molt llarg de burocràcia. I jo ho feia a través del consolat de Rússia a Barcelona, a l'avinguda Pearson. Consolat molt ostentós. No? I em van presentar al final l'agregat cultural. L'època soviètica o ara? No, era... No, això era ja recentment, eh? Sí, els anys que devia ser... Els anys 90 era ja, començament, sí. I l'agregat cultural, un home molt amable, molt, extraordinàriament amable, eh? Va atendre molt bé, va dir que em preparés, que era un procés una mica llarg, que s'havia de posar en contacte amb el Ministeri de Cultura a Moscou, que havia de... I al final... L'última reunió em va dir, molt content, diu, vostè tindrà els millors acordionistes de Rússia al seu festival. Sí, efectivament, vam tenir uns contactes constants, eh? Fins que va morir el seu director, que era el mestre Kalinin. Kalinin, que jo havia d'anar, que va dir que Inés, que em volia conèixer, perquè ell volia fer una proposta també d'una formació més important. I aquest home va morir, el Kalinin, sí. Però ells van continuar venint aquí, que eren Gennady Kalmykov i en Yuri Regetov, que tocaven Yuri Regetov, tocava Rachmaninov amb acordió. Uau! Sí. No, amb cromàtic, sí. Bueno, també hem tingut aquí músics de Suècia, de Noruega, d'Irlanda, evidentment. Irlanda també va ser un contacte semblant. Allà té el Ministeri de Cultura d'Irlanda a Dublín, tenen un paral·lel, un símil de la Direcció General de Cultura Popular i Tradicional, que en diuen Caltas Cultural Ireland. I tot el que és música popular i tradicional és com el centre, igual. Doncs és aquest centre, em vaig posar en contacte amb ells per telèfon, molt amables. Els hi vaig explicar i una noia, per telèfon, vam muntar un, no t'ho pots imaginar, un llistat de músics d'acordió diatònic que en podien encaixar aquí. I sí, van venir, venen cada any, encara no han deixat venir mai. Irlanda, d'Anglaterra també, d'Escòcia... D'Escòcia ve en Simon Thaumer, que és el millor concertista del món de concertina cromàtica. Clar, és un espectacle veure-lo. I aquest, amb el temps, em vam fer... jo el vaig conèixer, el Simon, al Quebec, al Carrefour Mundial de l'acordió, que va fer un concert amb ell i un piano forte, un pianista fabulós, un concert molt maco. I molt impressionant, eh? I després, casualment, ens vam trobar amb el cafè, el bar més important de Montmagny, que es diu Oquent di Monde, es diu, bueno, es veu molta cervesa allà. I ens vam fotre un tip de cerveses, ens vam fer molt amics, i des d'aquella nit, cada any el tenim aquí, el Simon, sí, sí. Amb els del Quebec també, jo vaig fer el mateix, vaig anar i volia entrar en contacte amb aquest festival, no? I vaig anar a l'oficina del govern del Quebec a Barcelona, que estava a Diagonal, a la Casa de les Punxes, tant allà. Em vaig presentar, bueno, vaig explicar el que feia i el que volia, i amb el temps, bueno, entrar en contacte amb la Generalitat, amb el Departament de Cultura, també, i vam muntar doncs, un contacte que ha acabat en conveni i ells venen aquí i nosaltres anem allà, ja està. Ells venen la darrera setmana o primera d'agost, darrera de juliol, primera d'agost, i al setembre nosaltres anem allà. Sempre jo porto un parell de músics d'aquí, d'acordió, acordió violí, etc. I allà ens coneixen molt, ens hem fet molt amics, sí.
gent encantadora, no? I els músics, i els antics, els músics d'aquí van seguir tocant, eh? O sigui, van, sí, sí, van anar, sí, participant fins que van... Sí, sí, fins que van, van anar desapareixent tots. L'últim va ser el Miquel Elias, el mestret de Sant Romà de Vella, va ser l'últim avi que venia cada any. I què, què deien aquesta gent quan van veure tot això? Sí, sí, bueno, aquesta gent... Quina la seva actitud, no? Van tornar a renéixer també perquè aprenien... se'ls obrien els ulls com taronges a veure, clar, tot plegat aquests russos tocant l'Ivenka harmònica, aquest acordió de la regió de l'Ivenk, que els no havien vist mai, i tocant uns nivells, vull dir, a vegades increïbles, perquè hi havien vingut concertistes. Eren bons músics? O sigui, que tu que els has vist tocar de molt aviat? Els nostres d'aquí, sí, eren gent sense massa tècnica, perquè tenien l'acordió com un... havia de ser utilitari, vull dir, ells tocaven l'acordió per fer ballar, no per fer música. Tenien un bon sentit del ritme, i a vegades més sentit del ritme que no de l'execució melòdica. Però bé, bé, sí, hi havia gent competent, hi havia l'Esteve Tarrés, l'Esteve Sastre, que sé que va venir un any el Marc Perrón, aquí, i va sentir, clar, va participar, i ell des de l'escenari estava veient com els avis aquí tocaven, i em deia, tenen una tècnica molt especial però molt bona. Estava el Marc Perrón, vull dir, es va quedar també una mica enganxats. No eren virtuosos, cap d'ells. Esclar, ells pensa que l'acordió era un complement de la seva feina de normalment de pagès, de pagesos i ramaders. També hi ha gent d'oficis, sí, ferrers, hi havia sastres, ja, i tot això. Mm-hmm. Però bé, bueno, sí. Ells de quin havien après? Com havien après? Sabien solfa o sabien música? No, cap d'ells. No. Ni lectura ni escriptura, no. I de qui havien après educar? Bueno, però són altra, gent que tenen una aptitud especial de retenir i de expressar-se amb l'instrument. Ho provava molta gent, però de cada 15 o 20, doncs, un se'n sortia, i era el músic, ja. Aquest era el músic. Hi havia pobles, doncs, que, com tothom en aquells temps, parlo del primer terç del segle XX, tothom volia ballar i hi havia més demanda que oferta, vull dir, no tots tenien músic per ballar. I alguns d'aquests homes, doncs mira, havien amb el farcell a l'esquena, travessant el Comare, travessava aquesta muntanya d'aquí a peu per fer ballar la gent d'aquí, i d'aquí a l'endemà havia d'anar corrents a un altre poble perquè tothom volia ballar, no? Per tant, el que tenia ja una mica de sentit del ritme, tocava una mica, i tenia un repertori que ara fos justet, ja feia de músic, la gent volia ballar i trobar-se. Sí. I em prenien un de l'altre. Hi havia alguns, concretament dos, que eren, tenien iniciatives ja d'innovar repertoris, i aquests anaven a passar una temporada, que volia dir una setmana, al Paral·lel, a Barcelona. Un era el Pere Casas, l'Agustinet de Pallarols, autor del Gall Negre, i l'altre el Climent Julià. I aquests anaven i eren uns devots, eren de la Raquel Meller, que cantava els seus couplets al Salón Arnau. I bueno, tot el que cantava Raquel Meller ho aprenia i ho farien com a repertori de ball. I aquests tenien molta demanda perquè portaven coses noves, no? I aquests, doncs, van portar el Charleston, que havien après el Paral·lel, i van portar el Foxtrot, buet, un ball americà, i els que tocaven l'Esteve Sastre també estava a Barcelona temporades, i aprenia dels cafès cantants, dels cabarets, del Trianon, l'Espanyol, i de l'Arnau, tots aquests teatres de música, s'hi anaven a aprendre, a fer repertori, i aprenien allà. Bé. El museu cabaret.
No. El museu. Sí, bueno, sí, pa, bueno, sí, vols parlar-nos del museu? Sí, jo m'havia trobat, clar, vas a conviure amb aquestes famílies d'acordionistes, que un havia dit, bueno, ja, l'avi ja no hi és, em porta el regalem. Sí. I bueno, vaig arremassar uns quants, així, i un dia, per exemple, el primer que jo vaig tocar, el tocava l'Antoni Pubill, d'una masia que hi ha aquí davant de casa dalt el poble d'en Sovell, que és a Cal Tonet, i ell guardava les vaques i a l'ombra d'una gavernera seia sempre allà, tocava l'acordió l'home. Jo el anava a escoltar, i anava, i un dia em va dir, diu, té, emporta-te'l, diu, per què? I no el tocaré més, diu, i ja n'estic cansat, i ja sóc gran. Un acordeó, un Paolo Soprani, molt interessant, que el tinc al museu. Jo vaig començar a tocar amb aquell, vaig venir aquí, amb aquest sofà, quan n'hi havia un altre, i vaig dir, bueno, han donat aquest instrument, n'has de treure alguna cosa. I vaig començar, bueno, intentar fer una mica de... I em vaig iniciar amb aquest instrument. I de la mateixa manera que el museu i aquest, n'hi ha d'altres de gent de per aquí, sobretot de l'Alt Urgell. Tinc algun també de la vall de Camprodon, de la vall de Boí. Sí. I després d'altres ja que van començar a venir alguns estudiants a fer, van un treball i faig una tesina i feien fotos, els havia de treure de caixes. Sí. I quan em vaig tenir prou, és a dir, com, vaig habilitar un local per no haver d'obrir caixes cada vegada. I els venien a veure allà. I al final, doncs, també vaig fer el museu de l'acordió, que l'he fet amb l'últim, ha tingut dues fases. L'última fase l'he fet amb ajut del programa Leader Plus de la Unió Europea, que és un museu que va costar... vaig comprar una casa semi... enderrocada, que havia aquí on hi ha el museu ara. I amb aquests diners, doncs, bueno, vaig reconstruir amb la Trauer, vam reconstruir l'edifici, el vam habilitar per museu, que és el museu actual. I em sembla, sí, va costar aquest museu 150.000 euros. Què deu fer ara? 7 o 8 anys que està fet. I la Unió, el programa Leader Plus, ens hi va posar 70.000 euros a fons perdut i ens vinculava a posar-li 80.000. Bé, i ho vam fer. Vam anar a la caixa i vam... I està tot pagat. Ja és bo, això. I ara hi ha el museu. El que passa és que el museu és poc visitat, perquè... No, l'hagués visitat més gent, però tenim problemes aquí de per arribar al poble, perquè... Hi ha un pont que és molt estret, segons quins autocars no hi passen, però a mi m'és igual, el tinc jo. A vegades vaig allà a l'estiu, és fantàstic el museu, perquè si està fresc, no fa. Agafo una cervesa, em foto una cervesa, jo sol, ja està. I quan venen amics o volen veure, l'obrim, el comentem, ja està. Però moltes de les preguntes que em volien fer les has anat contestant tu sense necessitat que te les fessin, eh? Sí. Però, bueno, per exemple, has parlat del primer que vau fer va ser amb això dels acordions, eh? És cridar el matrimoni i, escolta, ensenyem a la meitat. Sí. Una de les preguntes era, crec que has fet alguna cosa relacionant la cultura popular a l'escola, o sigui, adreçada als nens, creus que és important això, transmetre això, evidentment. Ja n'has parlat, però, com a... Sí, vull dir, és que la utilitat de les coses es basa en el seu coneixement. Jo que sí he comprovat que tot el cúmul d'informació que tinc de cançó i de diatònic, vull dir, si no l'hagués donat a conèixer, ningú sabria que hi era i per tant ningú l'hauria utilitzat. I també has parlat de... I a nivell internacional, si és coneguda la teva feina, que això és una de les coses. Sí. Ja n'has parlat d'això. Però bueno, pots insistir, diguéssim. Sí, perquè he fet xerrades, vull dir,
i de, sobre el meu treball, que m'han demanat, per exemple, els del Festival Drum Herum de Baviera, de Regen, també, mira, un bon any, no en fa tants, tampoc, em van telefonar des de Segovia. Segovia fan, donen el Premio Nacional de Folklore Marazuela. Bueno, em van donar el premi a mi. I com ho sabeu, això? Bueno, ho sabem. N'hi ha algun que no tinguis de premi? El Premi Nobel de Bioquímica. Ah, aquest també de Bioquímica. Ai, ai, ai. Sí, doncs sí, vull dir. I per exemple, no t'he parlat de la relació que tenim, la trobada amb el món de l'acordió d'Amèrica, que a part del Quebec, doncs té molta relació amb el món de la cúmbia i de la música de vallenatos de Colòmbia. La vegada vam compartir amb Antonio Rivas. Sí, senyor. Tu i jo. Antonio Rivas. A Montmaní he conegut, que ha vingut aquest any, el rei del merengue, que és Joaquín Díaz, de la República Dominicana. És un crac, aquest home. Molt interessant de veure'l actuar i com s'expressa amb el seu diatònic, i després amb el món, sobretot, del bandoneo d'Argentina, d'Uruguai. Sí, que aquí hem tingut bons concertistes de bandoneo d'Argentina, i últimament, els últims anys, d'en Enrique Telleria, que és un gran músic, compositor i concertista de bandoneon, que és d'una ciutat petita que es diu Les Piedres, al costat de Montevideo. Sí. Què més tenim aquí? Bueno, les preguntes eren quant als mestres que heu tingut, sí. Però serien la gent que heu anat trobant... Els mestres i els personatges amb què has tractat. Ja n'han sortit alguns, eh? Sí. O n'hi ha altres, o la meva fratella, això... Una de les preguntes era aquesta. No, els hem... Amb qui has tractat, quins personatges, quins músics, o no músics, gent que has conegut amb la teva feina, amb la teva activitat com a recerca, que tu vulguis parlar d'ell, com dius, com has parlat de l'Emili Pujol, per exemple. Que us hagin marcat especialment. Sí. No, en el meu cas, no. Jo, personatges importants en el món de la recerca i divulgació... No, que... Importants, o que tu vulguis... Sí. Que tu diguis, aquesta persona... He conegut molta gent, sí. I he col·laborat en moltes taules i sessions. Per exemple, aquí d'Occitània, vine freqüentment amb recol·lectors de cançó i compartit amb ells, i hem comparat sistemes de treball. Ara, algun personatge així especial, dos no. No, ho sento, però no se m'ha hagut cap d'únic. Bueno, tots aquests informants que has tingut, tots són personatges, eh? Bueno, els cantants informants sí, perquè jo considero, home, cada cantant informant que jo he tractat l'he considerat un historiador, perquè a través del seu missatge pot reconstruir la història d'un país, eh? Perquè un t'està parlant del canvi de la moda, no? L'altre de les guerres carlines. L'altre t'està parlant, doncs, del castell de Montjuïc, no? Del temps en què, doncs, bueno, mataven a la gent allà recentment, fa 4 dies. Els altres t'expliquen anècdotes de la República. Els altres t'expliquen, doncs, actes festius, no? Cada un t'està dient com treballaven, com vivien, a què aspiraven, quins... Vull dir, cada cantant informant és una peça d'un mosaic de la història. Sí. A mi el que m'agradaria és que algun dia, però penso que no es pot fer això ja, que la història fes justícia a tot el Pirineu, eh? I a la seva cultura. Perquè és que és una cosa que costa de creure, que gent que van viure en condicions tan extremadament dures en alguns casos, però és increïble, el que han viscut, i que encara van ser això, capaços de deixar-nos un... De conservar. Sí, sí, buah, una gent d'una
qualitat humana molt sèria, amb una gran capacitat de sofriment i tirar endavant. Sí. No, dona espai perquè... Tot allò que, que et ve al cap d'aquella persona, d'aquell lloc, o d'aquella festa, d'aquella recerca, d'aquell... Doncs, tot el que ens expliquis quedarà aquí per l'eternitat. No, ja he explicat algunes anècdotes. Tu i ara, amb el que seria la cultura popular del Pirineu, o de la zona de muntanya d'avui, ha recuperat o ha mantingut o s'ha nodrit de tota aquesta feina de recuperació i de recerca? Sí, evidentment, perquè pensa que el jovent d'avui, fins fa 4 dies, no tenia ni idea de que tenien un passat... Això que deies abans de la cançó de Cristiano Parlat. I sembla que no, però hi ha una part molt important de gent jove que tenen aquesta curiositat i aquest interès per les arrels culturals dels avantpassats i aquesta xafarderia de saber, volen saber d'on venen. Sí, això ho he detectat jo. I conforme hi ha informació, l'aprecien molt. Allò que diuen, això és la cançó tradicional, aquesta música, això era d'abans, pels vells... Que... No és cert. Vull dir, s'ha despertat entre el jovent un gran interès i, a més, una integració en l'execució i la participació activa en la música tradicional i la d'arrel, la transmesa per tradicional verbalment. Hi ha un gran interès i avui dia hi ha gent jove, molt qualificada, amb estudis en molta base de que han sigut estudiosos fins fa 4 dies i ara són professionals en tots sentits i aquests són els que tenen més interès i col·laboren molt en la seva divulgació, passant davant de moviments, de festivals, d'actuacions col·lectives pels pobles de les contrades d'aquí del Pirineu, tant des dels Pallars fins a l'Empordà. Però hi ha molta gent que estudia música... Sí, que... avui dia sí. Aquí, a tota la... Avui dia sí. I ara tornant a l'acordeó, de tota la moguda acordeonística d'ara, què en penses? No fa gaire. És que justament ahir o anteahir m'escoltava això de les rombes del Belda, no sé si ho has sentit. Sí. Què, com ho veus tot això? Home, jo veig que és un resultat, és fruit de tot un procés, vull dir, que va creixent i va millorant. Jo sempre dic que l'acordió, que em vull donar una opinió molt concreta sobre una cosa molt concreta també, que està tenint el mateix efecte que tenia ja al segle XIX, finals del segle XIX, i que és molt positiu i paral·lelament és molt negatiu també. I ja ho vull explicar, això. És positiu perquè l'acordió diatònic ha donat entrada i el coneixement de la música i ha trencat una mica la barrera entre el poble i la música i els que feien música, que es consideraven abans com una societat d'èlite, ha donat peu a una entrada a tothom, gràcies a l'acordió. Bé, i gràcies a l'acordió han entrat en una convivència musical que els ha donat peu a fer relacions transversals amb altres instruments. Això s'està donant moltíssim avui dia, i avui dia mitjans per estudiar i centres i escoles, no? Per tant, gràcies a l'acordió, l'entrada en el món de la música de persones que potser sense aquest instrument no hi haguessin entrat és un fet cert. I l'aspecte quelcom negatiu és que és tan engrescador l'acordió, perquè és melòdic i d'acompanyament, que ha fet deixar una mica
els altres instruments. A mi em sap molt greu que els instruments de corda, doncs, que abans eren molt presents aquests poblets, molt, qui sap lo presents, hi havia grups de rondalles i bé, això ha desaparegut completament. S'ho ha menjat l'acordió diatònic, s'ho ha menjat. Així és com va fer desaparèixer el bot i va fer desaparèixer el flabiol de vuit forats per aquestes contrades, aquí de muntanya, dic. I va fer desaparèixer, què sé jo, moltes vegades la gralla no és que fos massa difós aquí, però sí que hi havia una modalitat en què bé, s'hi feien balls col·lectius encara. Va desaparèixer completament, completament. Això tot demorat quan? Tot l'acordió. Els anys 20? El primer terç de segle, sí. Sí. O sigui que aquest efecte depredador el continua tenint encara avui, perquè és clar, els que tenim relació amb, per aquí al Pirineu, doncs, a vegades et criden, ara el nen el volem començar que faci música, ja li hem comprat un acordió, o ens pot dir quin tipus d'acordió li hem de comprar. Val, bé, ja és positiu això, però llàstima que ningú diu, els instruments de corda, instruments de vent... Sí. Parlo del Pirineu, fora d'aquí, no sé què passa, però aquí sí. Adéu, adéu. Sí. Allà n'hi ha, de cervesa, n'hi ha una... Ja poc podem parlar, però una altra de les preguntes és com t'ha tractat l'administració, com els teus tractes amb... Amb el que ara és el tripeu, amb el que ara és la DGPAIAC, el CPC-PTC. Jo sempre he sentit parlar malament de l'administració. Sempre. Queixes. I jo no sé per què, però jo en parlo sempre bé. Jo estic molt agraït de l'administració. A mi sempre m'han atès. M'han ajudat, vull dir. He presentat més que projectes fets, això sí. Per acabar-los de polir, acabar-los de difondre, acabar-los d'editar. Jo sempre he tingut ajuda de l'administració. Potser sóc una rara avis o un cas estrany, però jo mai he sentit aquestes paraules que dic jo d'altres, perquè sempre hi ha queixes. Què creus que hauríem de fer que no han fet des de Cultura Popular? No ho sé, perquè jo parlo per mi, no parlo pels altres. No, sí, jo faig vida d'eremita i em concentro molt en la meva feina. Sóc poc xafarder de les altres. I a mi relaciono a través de participar en actes i en fets, que esclar, inevitablement et dona a relacionar-te. Però bé, jo em conformo molt amb el que rebo de l'administració. Què hauríeu de fer? Per mi continuar així, perquè jo puc continuar treballant i a mi m'agrada treballar. I esclar, evidentment, val diners editar, difondre els treballs de recerca, posar-los a l'abast de la gent, és un procés que hi ha una edició que hi ha factures i s'han de pagar. I normalment els que fem això, home, ja vivim bé, perquè almenys jo vull dir, però per editar sense ajuda de les altures celestials, tot aquest material no sortiria d'aquí, perquè aquí no hi arribo jo. Però jo sempre que he parlat de que hi ha un material, que tinc un arxiu, que és un fons documental, i l'he ensenyat, i s'ha comprovat, jo he rebut sempre ajuda. Potser... jo penso que estic fent una afirmació potser original, però és autèntica, la faig de tot. Perfecte, sí, sí. A mi l'administració m'ha tractat bé. Jo vaig començar a tenir relació amb l'administració perquè em va venir l'administració aquí, a aquesta porta. Un dia van trucar i apareix un senyor amb una barba i se'm presenta, dic, ja us conec jo de la tele, dels diaris, que era el Francesc Sanuy, que era conseller de Comerç i Turisme. I em va dir, dius, que sóc de la Comissió de Celebració del Mil·lenari de Catalunya, estem editant moltes coses cultes,
I hem pensat de fer una edició de música, de cançó d'arrel. I sé que tu ho tens, això. I jo, sí, ens ho vam mirar. I vàrem editar, em van editar, van trucar a la porta. Jo no hi vaig anar. Em van editar aquell àlbum, aquell estuig amb 6 vinils, que es diu Rosa Vermella. Rosa Galà. Que el tinc a dalt, el tinc a dalt. Si voleu veure, coneixeu vosaltres aquest treball. Vaig a buscar. Després ja farem el vinil de cançó que va ser editat, són sis vinils, i bé, aleshores vaig anar a l'administració a parlar amb en Joan Vidal i Gaiola. Li vaig dir, mira, jo tinc això, si creieu que... I si es va interessar molt, es va gastar molts diners al departament en salvar tot això que heu vist aquí dalt i d'altres coses que ja no hi són. I ho vam digitalitzar, els estudis Gemma, i sempre, vull dir, jo no es pot perdre. En fi, vaig començar a editar a peu pels camins del Cançoner, volum número 1, que és de les Valls d'Àneu, Val diners, és una edició que també ens la mirarem. Potser em vaig equivocar al fer-lo una mica de luxe, potser, amb tapa dura i tal. Bé, va molts diners, però cada any em va dir, no, això, el Departament de Cultura tenim voluntat d'acabar-ho. Ben fet. Fins avui, que serà d'aquí uns mesos, no ho sé. Però vull dir, fins al moment, què heu de fer o què ha de fer l'administració, jo suposo que ha de fer una... Perquè, és clar, en aquest camp nostre hi ha molts projectes, potser avaluar quins realment val la pena fer inversió o no, però realment que val la pena de tenir cura, l'administració ha de tenir cura i poden haver coses molt importants. Per part meva, que continuï com va fins ara la meva relació amb ella, o sigui que no tinc cap queixa. Ara també vull afegir, que jo quan vaig a l'administració no porto un projecte que faré, porto una feina de fa 50 anys que estic fent. Pot canviar una mica també la manera d'avaluar-ho o tenir-ho en compte. I a part de cançons, que es recull a part de cançons, no, recollies altres coses, o sigui, danses, per exemple? No. Ningú té res o tu ja no els hi deies? No. Primera, perquè el món de la dansa no el tens tan a l'abast. O sigui, el que... I després perquè la concreció, inclús territorial, perquè no pots ser a tot arreu ni donar l'abast tu, cap manera. Llavors la meva concreció ha estat en el món de la cançó, de l'acordi diatònic ja fa temps que es va acabar. Però la de la cançó, el territori aquest, encara no me l'he acabat, no em puc pas, podia pas estendre a altres llocs. I després quan parlaven de dansa, bueno, les danses, jo pel que he vist en l'àmbit que he treballat, doncs estan... pràcticament perdudes. Vull dir, ara sembla que últimament hi ha un intent de recuperar. S'han fet treballs interessants, jo els he vist, de persones que han estat inventariant danses, i el Pallars concretament. Alguns llocs han conservat la seva dansa, el Vall Cerdà de la Seu, els Llancers de Tuixent, etc. Però, esclar, una cosa és de la cançó. En un poble hi poden haver 5 cases que puguis entrar a treballar amb cançó. En canvi, no pots estar present en l'execució o la praxis d'una dansa tradicional que sí, es ballava abans. I potser un dia, que sé jo, doncs a Castellbò, doncs la bolangera es torna a ballar, però bueno, un cop l'any, ja està. Vull dir... Per tant, no, i és una faceta apassionant, perquè
una altra cosa que potser no s'ha parlat prou bé, jo sí que ho he detectat, eh? I n'he vist testimonis gràfics, de que hi havia molts poblets que no et pots imaginar que tenien les seves danses o que les practicaven. T'estic parlant del Pallars. Increïble. Últims racons del món amb la seva dansa i amb la seva, el seu apassionament per la seva dansa, demostrada amb, la, amb els ornaments i la forma excepcional, un cop d'any, un cop l'any, de vestir-se i de celebrar aquest, aquest fet. Sí, això tu ho has vist o has trobat algun testimoni d'això? He trobat testimonis gràfics i de gràfics paraula. I de paraula. I de paraula, però sí. No ho has vist, això. I després alguns els he vist. Sí, sí, per exemple, que sé, el Vall del Tatero, que ningú ho coneix, i el, que són la gent de Castanesa, no? De la Ribagorç Oriental. Aquests encara estiguin a Amèrica, aquell dia van a la plaça de Gallo Tatero. Sí. Sí, sí, encara ara, cada any, sí. Ara, i per exemple, que això ara se m'acup, no?, amb el pas. Amb el pas, doncs, per Sant Pere, el dia de Sant Pere, la sortida de missa, els veïns han fet uns pals, uns bastons, i quan surten de missa, doncs agafen els pals i fan el ball de bastons amb el pas, eh? Uns amb corbata, els altres... Però això ho fan cada any, ara encara. És un ball de bastons, eh? Sí, però jo no m'he dedicat mai, vull dir, a ficar el nas en aquest món, que és molt específic i molt... Oh, sí, no, no, ni m'he atrevit ni he volgut per manca de... No, ni de temps ni de vocació, eh? No, però vull dir, ens agrada que expliquis allò que has vist, eh? Allò que t'has trobat, encara sí, que no sé. Sí, sí. Encara que no hagis... Sí, això... I més informants, dones o homes? O més, o més dones que homes. Més dones. Sí, potser jo diria amb un... Posem un sí. Un 60 i 40% dones, potser inclús un 70% dones i homes menys. Sí. I pel tipus de cançó també? Sí, no sé per què, però vull dir de... Sí, diguem-ne que bastantes més dones que homes que han retingut la cançó de tradició oral. D'acordió, sempre homes? Com, perdona? D'acordió, sempre dones? Ai, sempre homes? No, sempre homes, sí. Sí. Músics, sempre homes. Aquí. Sempre. Bé, normal, eh? Perquè va fer, anar a fer ball un poble i tornar l'endemà a peu avui una nena en aquells temps, mare. Impensable, eh? Impensable, esclar. Molt bé. No sé, igual, la part com li agradaria ser recordat. Això. Recordar qui? Tu. Vostè, com sí. T'agradaria? Perquè això pensa que... No, millor... Digue'm de tu, digue'm. No. Això ho veuran d'aquí, des de saber, 50 anys. Com t'agradarà que et recordi? De tota la trajectòria, de tot el seu treball. Bueno, a mi em recordarà dues generacions la meva família. I obran una capsa de sabates i trauran quatre fotos i ja està. No, però més enllà. Sí. No, perquè, vull dir... No sé, com un... Com un apassionat investigador... No, és que no concebeixo que ningú... Qui recorda d'aquí? Després de tres generacions ningú recorda de ningú, ja. És igual. Sí, que queden feines, les feines fetes n'hi ha de transcendentals, eh? Que és clar que recorden qui les ha fet. Però una feina com aquesta que he fet jo, pobre de mi, de transcendència no en té cap. Està. I continuadors del seu treball? Hi ha qui estigui continuant? No, és que no n'hi poden haver. En l'aspecte concret que jo he treballat, no es pot fer el treball que he fet jo, perquè necessites la font d'informació que no existeix. El que potser sí que els llocs, centres i programes o plans d'estudi de música s'haurien de posar, potser aprofundir en els materials que hi ha. Jo estic convençut que l'obra del cançoner popular de Catalunya, amb les fitxes i el que hi ha, o amb més modèstia la part aquesta que he fet jo, vull dir,
sí, hi ha el tema, però posar-se la, la lupa i començar a treure conseqüències de moltes coses, eh? Musicals i de llengua. Penso que és un material que dona per treballar-hi molt. Per ser estudiat. Sí, molt. Per ser estudiat, sí, sí. Perquè, esclar, els que han fet una feina com aquesta meva, que no és gran cosa, per això hi ha treballs de gran abast territorial, l'obra del cançoner, no? Llavors hi ha algunes molt endèmiques, no? D'algú que ha fet les cançons d'un poble, no? Perquè ha estat unes vacances allà o perquè n'és descendent, val? Llavors hi ha una d'un cert abast territorial que és la meva, d'un cert abast, no? Allà hi pots trobar molt, una informació que s'ha d'analitzar. Sí, jo penso que hi ha un banc d'informació molt fort. Sí, i després començar a dir, per exemple, musicalment, jo només amb les 1.600 cançons que tinc, doncs bé, comences a trobar-te el cant gregorià, et comences a trobar girs de explicacions del per què la nostra cançó és més diatònica que cromàtica, comença a trobar, però si allà és una cançó plena de cromatismes, no? Ah, esclar, sí, és que allà van ser els últims indrets que la cultura musulmana va desaparèixer. Això a casa nostra, eh? Poques distàncies d'aquí. I clar, hi ha molt, molt a deduir, molt a estudiar. Sí. Bé. Sí, sí. Bueno, anem a fer un traguet. Anem a fer el que vulguis. Donem per acabat, això, sí. Tu creus que sí, volem donar el que passa no que... No vols explicar res més. Sí, el que li quedi pendent. O sí, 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 no ho sé. Però que t'ho diguis. O sigui. Nai, no ho sé. És que no se m'acuba... Clar, igual marxeu, oh, tantes, hem pogut parlar d'això. Hi ha tantes, no, de temes clar, importants, no ens hem deixat cap. Sí, i una conversa així, és clar, gastes moltes paraules per dir poca cosa. Ah, bueno, són aquests, eh? Són aquests, veus, ja. Això són els volums de l'obra Peu pels camins del cançoner. I el veus aquest del Mil·lenari a Catalunya, que van venir aquí, és aquesta edició que vam fer. Veus? Que és aquest estuig en què hi ha els vinils, va dir. Sí, veus? N'hi ha 6. I aquí hi ha els 6, hi ha els textos i alguna partitura, eh? Es pot anar seguint tot el contingut. Només que hi ha les fotos dels informants, estan... Hi ha les fotos dels informants. Sí, sí, això és el... Rosa Vermella, Rosa Galant, sí. Ah, sí, aquell vinil. Sí, sí, sí. Sí. Aquest és el primer, la primera edició que s'ha fet al país de cordió diatònic. Cordió diatònic, que està a totes les cases de la gent. No hi ha vèrtol, si més no, eh? Sí. I aquí hi ha, per aquí, a veure si ho trobo, per estint enllà, no. Hi ha el gall, no, les coples de Peirot, que és la primera cançó de protesta. Així que... Espera, em sembla que està aquí dins, això. Sí, estarà aquí. Bé. Què és aquest llibre, veus? Anem allà o aquí mateix? Aquí mateix, vinga. Veus, Peirot es va escriure amb disconformitat i protesta pels fets del decret de Nova Planta. Saps? I jo em vaig fer el recull que hi ha
no sé, més de 100. I aquí estan cantades, algunes per mi, d'altres per Mainada, per Vells, de tot el Pirineu. Són les primeres conegudes són en temps d'en Carles III. Però, bueno, fan referència a... És una cançó de protesta, eh? Aquí hi ha tot el recull, no? Cintes? Bueno, aquí hi ha les de cinta oberta, eh? Pues de cinta tancada ja és allà. Quants anys vas trigar amb tot aquest recull? Els de cinta oberta devia ser que, com... A veure. Aquí deu haver, 70 o més de 20 anys, aquí, eh? Sí. Durant uns 25 anys, pot ser. Sí, més o menys. I això del rebec i el rebequet? Ah, sí, home. A veure, d'on va això? Sí, home, el rebequet és un dels instruments dels més ancestrals, de la cultura de muntanya, que aquest es va difondre i és present, he trobat rastres, als camins de la transhumància, les cabaneres, els que venien de la terra, de les terres de Foix, passaven pel Tour de Querol, llavors hi havia un brancal que anava a Berga per la vall, pagant, i d'altres travessaven el Cadí per no haver de pagar. Ramades però immenses, milers i milers de cap. I es trobaven a Berga. De Berga anaven a Solsona, Solsona a Lleida. I a Lleida es trobaven amb la cabanera, venia de la Vall d'Aran i de la Vall de Boí. I anaven a peixar les pastures de fins al Regne de València, fins al Maestrat. I allà, doncs, hi ha quedat el rebequet, que era, el tocaven i se'l feien els pastors, eh? Sí. Sí, i jo l'he recuperat, ara l'estic recuperant, i bueno, hi ha gent que el toquen i venen aquí. Jo he fet un CD ara, però no el vull editar perquè el vull repetir, no m'atreveixo, no em acaba d'agradar. De cançons, tocaven també, a part dels pastors transhumans, tocaven també captaires, i he fet un CD que es diu Cançons d'ermitans. No, de captaires, ermitans i d'altra gent de pas. La gent que anava pels poblets, així. Mm-hmm. Però tu en vas trobar algun? O sigui, n'has de... No, he trobat... No, he trobat... Només els rastres. Els rastres, sí, testimonis, eh? El meu pare coneixia un home, Joan Violi Carbassa, a la serra de Rei, a dalt a Llissui, no, guardava ramats. Era com un instrument molt lligat a la vida de pastor. Molt, sí. I per tant lligat al Pirineu. Sí, molt. I aquest instrument ja, va entrar pel sud de la península i al segle VIII. I aquí va agafar implantació al segle XIII, XII-XIII, amb les ramades que venien d'Occitània. Sí, tinc testimonis i surt esmentat en cançons, els pastors, un tocava el rebequet, l'altre tocava la viola i tot això, sí. I l'altre dia, a la inauguració del Museu Etnogràfic, jo vaig fer una cançó amb rebequet. Ah, és la foto que surt... Ah, sí? Sí. La foto que ha penjat el Pep. Ah, sí, ha penjat una foto amb el bat, el Pep. El Pep Fornés. Doncs sí. Ja. Mira, el material que necessito jo per... Sí. I aquí al costat, aquí hi ha una casa amb obres ara, i ve un paleta, i diu, mira, he trobat aquí dins d'una paret, i va trobar una clavilla de rebequet. Ah, sí. Diu, què és això? I, ja veuràs, ara te l'ensenyaré baix. Vaig treure un rebequet, dic, mira, posa-ho aquí, veus? Sí, sí.
ser ballet. Segur. Avui, vés a saber. Això? Qui vol estar parlant? De quin segle?